Molt bé, si vols pareix, continuarem. Senyora Soler, si vol explicar la proposta de les seves mocions. Sí, evidentment. Sé que vulgui. Començaré que se... Te demanam l'ampliació de l'estació de transferència de Llampos. Supos, m'imagino que el regidor no és conscient, que quan ve la temporada d'estiu, els que fan la recollida selectiva en els municipis, se queixen molt que quan són a Llampos, hi ha un col·lapse amb els camions. I que, per tant, no poden dur a terme el volcar el que han recollit i fins i tot hi ha camions que se n'han d'anar a Palma. La qual cosa suposa un perjudici per al municipi, perquè ja el camió hauria de començar la segona volta, el millor, i ha d'anar a Palma a volcar. Què passa? Que el pla director sectorial de l'any 2006 ja preveu aquesta ampliació. El pla director sectorial de residus urbans de l'any 2019, aprovat aquesta passada legislatura, per pacte, segueix prevegent aquesta ampliació, perquè ha recollit l'ampliació de l'any 2006. Qui ha de fer l'ampliació és l'empresa concessionària TIRME. L'empresa concessionària, tal com estableix el pla director, ha entrat la sol·licitud d'ampliació, però la conselleria no la dona. És veure que són quatre municipis afectats, però és igual, són quatre municipis que nosaltres compartim, precisament, per exemple, en Santanyí, que té una planta hotelera molt important als estius i que mos provoca un perjudici, que potser Santanyí, sense fer-ne comptes, ho fa de mi mateix, que potser no tenim tanta planta hotelera. Per tant, què demanem? Que estem al Consell de Mallorca, que autoritzi que l'empresa concessionària que ha de dur a terme aquesta millora d'ampliació els pugui dur a terme. Gràcies. Intervencions? Sí, ja li responc com aquí tu va bé. No veig l'urgència de la moció, entre altres coses perquè el govern vostre va dit que s'insta que autoritzi l'empresa concessionària. Clar, abans parlava d'empreses concessionàries de la recollida selectiva de cada municipi. Jo això que les empreses concessionàries decideixin el seu compte i risc no és que ho negui, però hem de veure amb quin tema, les empreses concessionàries també s'enduen allà on no toca. Per tant, jo crec que és un tema que hem d'estudiar tranquil·lament i crec que en aquests moments no és per aprovar aquesta moció. Sí que és un tema que mos preocupa i ho compartim, però crec que el format i el que d'aquesta moció no ho recull. Per tant, si vos pareix, passam a votar l'urgència d'aquesta moció. Vots a favor de passar l'urgència de la moció? 7 vots a favor. Vots en contra? 10 vots en contra. Per tant, no prospera la moció. Següent moció. Sí, gràcies. A veure, m'agradaria no voler de presentar en aquesta moció Flanich. La qual cosa voldria dir que som municipis com els que surten en els diaris, aquí on diuen que el govern destina 580.000 euros a la millora de la gestió de residus. No és Felanitx. No és. Felanitx està a la cova de gestió de residus. No té deixalleria, no té àrees d'aportació ni que és concos ni és horta, té un parc verd, l'àrea d'aportació que té no se li pot considerar com a tal. Què passa? Que Felanitx creu, o nosaltres creiem, que el Consell de Mallorca en aquest cas ha de fer un suport tècnic en els ajuntaments, que l'assumeixi el propi Consell, perquè si l'any 2021 el Consell imposa que els ajuntaments han de dur a terme un 50% de recollida orgànica, n'hi ha d'altres que potser ho duguin endavant, però fa de nit, tot i que puguin col·laborar 17 regidors, és prou difícil, perquè estem molt enrere del que suposa la recollida selectiva i del que suposa el porta a porta.
Per exemple, a Manacor ja té tota una zona que ha començat amb la recollida orgànica i fan es porta a porta. Santanyí tres quarts de lo mateix, Campos està ja en la porta a porta molt avançadíssim i ara se posa en l'orgànica, i nosaltres duim encara es porta a porta molt enrere. Per tant, demanaríem en el Consell de Mallorca que mos reforcin l'ajuda d'un equip tècnic perquè cada ajuntament, en aquest cas nostre, pugui estudiar i definir com dur a terme la gestió de l'orgànica del forn, d'acord amb el que mos van establir el pla director aprovat fa molt poc i la llei de residus. I a més, també que crea una línia d'ajudes econòmiques independentment d'esport, nosaltres l'esport crec que ha d'anar per altres temes, perquè hi ha un servei de recollida òptim en els municipis. És a dir, el Consell no mos pot oblidar que és l'Ajuntament dels Ajuntaments, si una competència pròpia té el sistema de gestió de la selectiva, la recollida de fer en general les competències dels ajuntaments, les selectives pròpies del Consell, de quan va tornar enrere de les encomanes de gestió no ens avorren més del Consell, si mos passejam per Felanit, els contenidors encara, blaus, grots, grossos, grossos i glus, encara posen Consell de Mallorca quan el Consell de Mallorca no hi pinta res. Per tant, que el Consell de Mallorca tingui una implicació directa, que doni un suport tècnic per un costat i per l'altre, que mos doni una aportació econòmica per nosaltres poder actualitzar tots aquests temes. Gràcies. Gràcies, senyor Soler. Intervencions? Sí, senyor Soler, gràcies, senyor Valda. Li conté també de la postura de l'equip de govern. Jo li faré una sèrie d'observacions en base a l'exposició que vostè ha fet. És a dir, estic d'acord amb la majoria de coses, que ha dit, anem molt enrere, també val a dir que anem enrere perquè arrosseguem uns contractes de recollida que mos venen de molt enrere, que intentarem per tots els mitjans no haver de prorrogar, perquè això voldrà dir que podrem implementar des del primer moment amb el nou contracte la recollida selectiva porta a porta. I no estic d'acord en què digui que sort que és com quan no tenen àrees d'aportació, perquè en tenen, no tenen punt verd, però tenen àrees d'aportació. I en quant a la seva moció, tota ajuda serà bona, faltaria més, és a dir, ajuda tècnica en necessitem i econòmica també. És cert que es Consell, en les seves línies de per les actuacions d'espais, d'espat de Batles i Batles contra el canvi climàtic, hi haurà línia en aquest sentit, i també li record que el Consell també té una línia de subvencions per inversions sostenibles, financerament sostenibles. Per tant, el segon punt sí que el veu una mica més dubtós, però no veig és perquè no demanarà i no reforçar aquesta postura. Per tant, li votarem l'urgència i també votarem a favor dels dos punts d'aquesta moció. Per tant, si no hi ha més intervencions, passarem a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència de la moció per la millora de la recollida selectiva i recollida de fracció orgànica. 17 vots a favor. Moltes gràcies. Voleu fer qualque intervenció o passam a votar la moció? Per tant, els acords són instar a que el Consell de Mallorca mantengui i reforci l'ajuda de l'equip tècnic perquè cada ajuntament pugui estudiar, definir i dur a terme un sistema efectiu d'autogestió de recollida selectiva i per a la implantació de la recollida de forn, en compliment dels objectius exigits pel PDRS i la llei de residus. Punt número 2. Instar a que el Consell de Mallorca estableixi una línia d'ajudes econòmiques als ajuntaments per a sufragar les despeses i inversions que han de dur a terme per a un servei òptim de recollida selectiva, com campanyes de comunicació i sensibilització ambiental, adquisició de material, contenidors i cubs específics, transport, així com per a la implantació de la recollida selectiva de la fracció orgànica. Vots a favor? 17 vots a favor. Moltes gràcies. Passarem a la moció presentada pel Bloc per Felanitx. Senyor mestre.
Sí, gràcies, senyor Balda. Amb aquesta moció el que pretenem és instar i per descomptat també refermar la nostra postura en quant a les decisions i, perdoneu, a les sentències que s'editen del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i també se'n deriven, evidentment, totes les institucions de la Unió Europea en quant a que crec que sempre de tots els estaments espanyols sempre s'ha volgut reforçar aquest pes i aquest paper d'Espanya dins Unió Europea. Hi ha hagut molt de partits polítics que se consideraven molt europeistes i defensaven tot el que venia d'Europa, però després quan tenim una sentència com la del 9 de desembre en quant a la immunitat del senyor Oriol Junqueras, ens trobem que tots aquests partits han deixat de ser europeistes i que demanen fins i tot que Espanya surti de la Unió Europea. Per tant, no és més que això, és a dir, que tant les sentències i que tant la justícia tot ens entendrem. Per això la nostra moció és això el que planteja, és a dir, instar en el govern espanyol a que respecti aquestes sentències del tribunal. Intervencions? Per tant, si no hi ha més... Nosaltres des del PI votarem a favor l'urgència, però ens estendrem a el que és la moció perquè considerem que estem aquí per debatir temes que afecten directe o indirectament als franitxers i no temes que afecten el govern espanyol i a la justícia en si. Considerem que és urgent que se declari o no la moció per el contingut del mateix, ja que les resolucions de la Unió Europea són directament executables i crec que per vosaltres és interessant saber el que passarà en un futur prest, però nosaltres ens estendrem a la moció. Per tant, vots a favor de la inclusió de l'urgència de la moció d'instar el govern espanyol a respectar les resolucions i sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Deu vots a favor. Abstencions? Sis abstencions. Vots en contra, un vot en contra. Per tant, però espera la moció, pas a llegir l'acord. L'acord és únic. L'Ajuntament de Felanitx insta el govern de l'Estat espanyol a respectar les resolucions i sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per tal de garantir la convivència i la seguretat jurídica entre els estats membres de la Unió. Vots a favor? 8 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Vots en contra? 1 vot en contra. Molt bé. Passarem a la darrera moció. Senyora Mesquida. Sí. Vale. Nosotros, desde el propuesta por las sillas, presentamos esta moción en la que solicitamos la derogación de las conocidas leyes Montoro. En este caso, la Ley Orgánica 2/2012 de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera y la Ley 27/2013 de Racionalización y Sostenibilidad de la Administración Local. Estas leyes han supuesto para los ayuntamientos y las entidades locales la imposición de un límite del déficit público, un límite a la deuda y una regla al gasto público.
Estas medidas, cierto, que se tomaron, se adoptaron en un momento en que había una crisis económica y financiera y el Estado español se vio obligado a poder contener el déficit en todas las administraciones públicas, ya sea estatales, autonómicas como locales. Pero después de 5 años, estas leyes han provocado positivamente el saneamiento de los ayuntamientos, que muchos de ellos ya tienen superávit. También nos hemos encontrado que ayuntamientos han reducido de forma importante su deuda, hasta el punto que hay ayuntamientos que están totalmente saneados. Pero esto ha hecho que los ayuntamientos o entidades locales hayan visto obligados a acumular dinero y más dinero en entidades financieras sin que el Estado les dejara invertir las necesidades de los ciudadanos, a pesar de ser administraciones totalmente saneadas. En el caso de las Islas Baleares, se calcula que los ayuntamientos tienen ahorrados en los bancos cerca de 600 millones de euros. Estamos ante una situación injusta, tan injusta que además de tener el dinero en los bancos, que no genera ningún tipo de interés en beneficio del ayuntamiento, ahora nos vemos obligados a pagar para poder tener depositado este dinero en los bancos. Por ejemplo, tenemos aquí el caso de Alcudia, que tiene un superávit de 87 millones de euros, de los cuales tendrá que pagar unos intereses en este año 2020 de 400.000 euros. Pensiones. Por esta regla de tres, el ayuntamiento de Felanís, que tiene unos aproximadamente 6 millones de euros, se verá obligado a pagar unos 30.000 euros. En comparación con Alcudia no es mucho, pero es un dinero que no entendemos por qué tenemos que pagarlo. Con esta ley, Montoro ha conseguido no solo ahogar a los municipios, pero ahora, vale, saneados, pero ahora están ahogados, sino que concejales y alcaldes se encuentran en una situación en la que se ven impotentes para poder hacer su trabajo, encajando así como pueden las quejas de los ciudadanos. Además, con esto, los trabajadores públicos se ven enterrados en el papeleo burocrático, que cada día tienen más trabajo, pero menos recursos para poder hacer frente a estos trabajos. Por eso creemos que es necesario, lo antes posible, derogar estas dos leyes Montoro. Muchas gracias. Intervencions. Gràcies, senyor Balda. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. I està clar que considerem l'argumentació, no em porta a repetir-la, i pensem que no són els ajuntaments els que han de mantenir a ratxa el dèficit i l'estabilitat pressupostària de l'Estat. Crec que això, la norma s'hauria de derogar ja i per tant, s'està que s'acerqui uns altres mecanismes per cobrir els seus problemes d'estabilitat pressupostària. Gràcies. Més intervencions? El Partit Socialista també li votarem a favor en aquesta moció. Efectivament, la descripció dels fets s'assemblen molt a altres mocions presentades aquests darrers anys en aquest ajuntament, on el Partit Socialista sempre ha votat a favor. Creiem prou necessari que aquestes dues lleis amb aquest nou govern siguin derogades i que deixin la llibertat en els ajuntaments per poder disposar dels seus estalvis. Poc més que afegim. Moltes gràcies. Més intervencions? Sí, gràcies. A veure, nosaltres, en el primer punt, aquí vam dir vistar el govern de l'Estat impulsar de forma immediata en el termini màxim determinador de la seva Constitució la derogació
Més que derogació, el que mirem per la paraula flexibilització, la regla de despesa. I jo deixaria en clar, en el primer punt, que això només ha de ser per aquells ens locals i ajuntaments que tinguin deute zero. Perquè només faltaria que ho fes amb flexibilitat si no tinguin deute zero. Perquè la llei Montoro està molt dolenta, però ha sanejat tots els ajuntaments. I nosaltres afegiríem un punt en aquesta moció que es diria que si es flexibilitza la regla de despesa també ha de permetre baixar els imposts municipals. No només ha de servir per incrementar la despesa. Si mos accepten aquest canvi de canviar la paraula de derogar per flexibilitzar i si afegim un punt, aquí on diu que la regla de despesa també ha de baixar, o sigui, la flexibilització de la regla de despesa ha de servir per poder baixar els imposts, no només per tornar a gastar, nosaltres hi votem a favor. Gràcies. Su primera petición, nosotros vamos a seguir con la derogación. Estas leyes tienen que ser derogadas. El tema de que deuda, lo que usted ha dicho, que solamente a los ayuntamientos que tengan deuda cero, nosotros en el primer acuerdo solicitamos la derogación de las normas y reglas que impidan a los entes locales y ayuntamientos saneados. O sea, que estamos hablando todo el tiempo saneados, los que tienen deuda, pues. Deuda cero, saneados, que no tengan deuda. Ja su otro... No. Per tant, passam a votar... passam a votar l'urgència. Vots a favor sobre incloure la moció... que presenta el grup municipal del PRI proposta per les Illes Balears de l'Ajuntament de Felanit per derogar la normativa que impedeixi als ens locals invertir superàvit i compensació pels costs generats del depòsit derivats dels mateixos. Vots a favor de l'urgència? 10 vots a favor. Vots en contra? Cap. Abstencions? 7 abstencions. Per tant, vist que prospera la moció, pas a llegir els acords. Primer, instar el govern de l'Estat a impulsar de forma immediata en el termini màxim de 3 mesos des de la seva Constitució la derogació de les normes i regles que impedeixin als ens locals i ajuntaments sanejats gastar els doblers acumulats a les entitats financeres. Segon, instar el govern de l'Estat a impulsar mecanismes econòmics de compensació per cobrir el cost que puguin tenir o hagin tingut els ajuntaments i ens locals per haver acumulat doblers a les entitats financeres a conseqüència de les normes d'establiment pressupostària i regla de despesa, procedint a retornar íntegrament tots els doblers que hagin hagut de pagar a operadors econòmics per tenir-hi dipòsits derivats del superàvit. Vots a favor? 11 vots a favor. Abstencions? 6 abstencions. Moltes gràcies. Punt número 5. Donar compte de les resolucions que puguin ser adoptades per batllia. Punt número 6. Prets i preguntes. La primera intervenció d'aquest punt la faré jo. Senyora Soler, respecte a les preguntes que se feien a la passada plenari,
Els de té contestades per escrit, vol que els llegiguem en el ple? Sí, molt bé. Per tant, vaig a llegir les preguntes que va fer el Partit Popular per fa la nit, al ple de dia 16 de desembre del 2019. Pregunta número 1. Quan ens entregaran els informes de les despeses de festes? L'encarregat de sol·licitar informes és el Batla, no l'oposició, i tot i així volen recordar que tots els regidors tenen accés a les despeses, factures, estat d'execució del pressupost, etc. I que, com ja han fet altres vegades, el Departament d'Intervenció li facilitarà tota la informació sol·licitada tal com s'ha fet fins ara. Hi ha cap intervenció respecte a aquesta pregunta? Pregunta número 2. Què pensen fer amb el circuit de Sant Matamoros i Motocross? La passada legislatura es varen trobar a l'Ajuntament un projecte faraònic per al circuit totalment irrealitzable per un ajuntament com el nostre. També varen trobar el d'una pista d'atletisme també irrealitzable, no només econòmicament, sinó físicament. Projectes que han quedat dins un calaix fets a correcuita amb el doblers de tots els felanitxers i felanitxeres, simplement per guanyar vots. I doncs bé, no hem aturat de fer passes per aconseguir legalitzar el circuit, adaptant el projecte a la realitat per aconseguir legalitzar les instal·lacions. Molta tasca administrativa de permisos, llicències, però també amb una inversió com amb el tancament del perímetre d'una part del circuit. Tenim tota una sèrie d'actuacions que anirem fent a mida que puguem, conscients de que les nostres obligacions, de les nostres obligacions, però també de les nostres limitacions. Intervenció? Pregunta número 3. Ja tenim informe de circulació del carrer Cavall Marí. No, no el tenim. De totes maneres, es revisaran les senyals i es posaran de limitació de velocitat i es faran control periòdic de velocitat amb radars. De totes maneres, és necessari fer un estudi de mobilitat de tot el municipi, encara que deu ser molt costós econòmicament xerrant. Però crec que és molt necessari. Valorarem aquesta opció i començaré a fer feina en aquest sentit. Es revisaran els estudis de mobilitat que s'hagin fet a la casa, si s'han fet, per tècnics habilitats. I, jo suposo, es farà en diversos exercicis. S'adaptaran a les noves situacions o es farà un altre de nou. Quantes infraccions heu obert a local convertint-se en habitatges? Molta publicitat, però quants expedients heu obert? A dia d'avui no es pot determinar el nombre d'expedients d'infracció urbanística per canvi d'ús que s'han iniciat des del mes de novembre del 2019. No tenim estadística. Hem de destacar que es tracta d'una mesura en la que han d'intervenir diferents àrees d'aquest Ajuntament, per al que ens trobem en una fase inicial de coordinació dels diferents agents que han d'intervenir. Per altra part, si és del seu interès tenir dades més concretes d'aquestes, es facilitaran una vegada es quantifiquin. En aquest sentit, indicar que té a la seva disposició, així com a la disposició de tots els ciutadans del terme, el Departament d'Urbanisme per totes les consultes necessàries. Pregunta número 5. A què és degut que hagueu decidit l'aparcament semestral al carrer Nord i tauler de Porta Colom? Ja la passada legislatura es va decidir l'aparcament semestral al carrer Mossèn Tauler a la banda que va del carrer Salgà al carrer Centre. Quedava pendent ordenar el tram que va del carrer Salgà al carrer Àncora, que normalment sempre s'aparca a la mateixa banda, i crec que per equitat s'ha d'aparcar de forma alternativa a les dues bandes. I al carrer Nord també ens hem trobat amb els mateixos o semblant problemes que al carrer Mossèn Tauler. Està prohibit aparcar sobre la vora via. Així, el resta d'article 94.2c del Reglament General de Circulació, i en aquest carrer s'aparca o s'aparcava, en el cas del Mossèn Tauler, sobre la vora via o de mala manera.
Però si aparquen bé, és a dir, tot sota la vora via, els cotxes que circulen no hi caben i encara aparcant sobre la vora via, moltes vegades el camió del Fens, el camió de l'aigua, de serveis, el del Butà, etc., no poden passar, ocasionant perjudicis als veïns. A més, aparcant damunt la vora via, perjudiquen persones amb mobilitat reduïda, qui van en cadira de rodes, persones que empenyen un carret de bebès o de la compra, i feim malbé la pròpia vora via. Fins que no tinguem un estudi de mobilitat de la zona, hem optat per l'aparcament semestral. Així solucionem el problema circulatori tant de cotxes com de vianants a aquest carrer. Hem decidit fer un canvi al mesos de febrer i agost, ja que costum en aquesta zona és que al mesos d'estiu el veïnat surtin al carrer a prendre la fresca. D'aquesta forma, cada banda tindrà un mes d'estiu lliure de cotxes. Pregunta número 6. Què penseu fer en l'ordenança de Renault després de l'escrit presentat per la Federació Hotelera de Mallorca? Com bé saben vostès, dins el pla normatiu d'aquest any portem la modificació de l'ordenança de Renault i, evidentment, tindrem en compte no només el presentat per la Federació Hotelera de Mallorca, sinó també les queixes presentades per els veïns pel que fa al Renault que produeixen els hotels. A l'hora de modificar l'ordenança de Renault, s'intentarà tenir en compte tots els aspectes de convivència ciutadana i cercar el millor tant per al ciutadà com per al turista i oferta turística. No oblidem en cap moment que part del municipi té una gran afluència turística i hi ha una important zona hotelera, Porta Colom i Calaferrera. Pregunta número 7. Quan penseu arreglar el clot del carrer Cànaves? El carrer Cànaves és un dels que necessita actuacions com molt d'altres. Tenim un estudi de la realitat dels carrers del nostre municipi. Sabem que molt necessiten actuacions i anem fent aquestes prioritzant, segons els criteris dels nostres operaris, que són els que coneixen de primera mà la realitat. Pregunta número 8. Sabeu que quan plou el poliesportiu de Porta Colom s'omple d'aigua? Sí, ja varen fer les primeres actuacions al terreny del vestidor i de l'entrada del recinte. Queda pendent una actuació de dues baixant dels desaigües de la pista. Pregunta número 9. Quines gestions heu fet davant la Conselleria d'Educació per arreglar les goteres formació professional de l'Institut de Felanitx? Nosaltres us proposem que arribeu a un conveni i ho arregli l'Ajuntament i ho pagui a la Conselleria. S'ha fet una intervenció per part de la Conselleria pendent de si realment es soluciona el problema, tot i que es preveu fer una reparació general a tot el sostre. Això es faria a l'estiu perquè és una feina llarga. M'he aturat de demanar intervencions i en cap moment que pregunta que algú vol intervenir sou lliure d'interrompre. Punt número 10. Es pot saber per què pagueu lloguer a l'Institut de Felanitx per a les escoletes d'estiu? A qui pagueu? Penseu seguir pagant o que enviareu de lloc? No és el primer any que es fa aquest pagament. L'edifici de l'Institut és propietat de la Conselleria, no és propietat de l'Ajuntament. El motiu pel qual és la dificultat per a realitzar les escoles d'estiu al poliesportiu degut a la seva afluència d'usuaris durant els mesos d'estiu, així com també la complicació que suposa compartir espais en dues activitats completament distintes. De cara al proper estiu estudiarem un canvi d'ubicació o retorn al poliesportiu. Pregunta número 11. Ens pot explicar el senyor Duarte de l'inici de l'expedient del Departament de Cultura del Consell de Mallorca de la pèrdua del comprament de dues subvencions? La subvenció destinada a arxius municipals fou denegada perquè la factura del trasllat de tot l'arxiu històric des de la biblioteca a l'arxiu municipal per part d'una empresa externa no es correspon al concepte de subvenció. Des de la regidoria d'arxius sabem que de primer moment
que sabien del primer moment que possiblement no seria acceptada aquesta factura i encara així ho varen sol·licitar per si de cas. La segona subvenció per equipament a la sala d'exposicions de la Casa de Cultura ha estat denegada per no haver assolit la despesa que inicialment es va preveure i no realitzar-se. Pregunta número 12. Sabeu que el vestuari és de sort hi ha goteres? Què penseu fer? Sí, els tècnics d'urbanisme ja han anat al camp i detectat filtracions al terrat. Estan pendents del pressupost per veure quina és la millor alternativa per solucionar el problema. Pregunta número 13. Heu iniciat la rescissió del contracte de gestió de les escoletes de Felanitx i Casconcos. Què penseu fer? Les escoletes ja estan licitades, pendent d'adjudicar, i mentrestant les atén l'empresa que va quedar en segona a la darrera licitació. Pregunta número 14. Com pensau gestionar la carpa d'aquest any? Per quin motiu s'ha oferit un escenari? Per quin motiu s'ha oferit un empresari de Valldemossa? L'Ajuntament comporta quatre anys fent, segueix mantenint la seva voluntat en celebrar la carpa d'aquest any a Porta Colom i que per primera vegada es va celebrar el 2015, després de fer propostes a diferents col·lectius de Felanitxer per poder-la organitzar sense obtenir una resposta afirmativa com una empresa va sol·licitar la seva organització, es va decidir que fos aquesta mateixa la que, ja que va ser l'únic interessat en organitzar-la, incloent dins la seva proposta la gestió de les barres, així com també la contratació de DJ Felanitxers i un de renom de les illes. Pregunta número 15. Ens podeu explicar el nou nomenament d'un oficial interí a la policia local? Hem decidit nomenar l'oficial interí, un oficial interí a la policia local, no només perquè estem realitzant una reestructuració en el departament de la policia, sinó per cobrir la plaça d'oficial que mos havia quedat vacant degut a que un oficial va passar a segona activitat amb destí. Moltes gràcies. Ara sí, passàvem en estona de prets i preguntes. Ara, Ramon. Sí. Hola. Vos has trasllat una sèrie de queixes de veïnats que igual no sé si en teniu coneixement o si se'ls pot donar qualque solució. Una són els veïnats de la plaça de Mossèn Cosme de Lussà, que les faroles són molt altes i no els deixen dormir, a veure si en teniu coneixement i els podem oferir qualque solució. Les preguntes, els avaleu totes una darrere de l'altra o...? Podem anar fent i cortes. Podem anar fent, d'acord. És la primera. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor Batla. Me consta aquesta queixa, la que hem estat intentant amb aquesta lluminària que hi ha en mi de la plaça, és anar baixant l'angle del llum perquè se queixaven de que fins i tot els enlluernava a la primera planta. Per tant, la modificació que s'ha fet d'ençà que vam rebre aquesta queixa va ser reduir l'angle del llum perquè apuntàs més a baix i no me constava que persistís la queixa, però la recull i per descomptat ho poden tornar a mirar. Una altra de llums de Nadal. És necessari tenir-los oberts tant de dies i també, si és possible, apagar-los una hora determinada de la nit perquè també molesten els veïnats els llums. Sí, efectivament han estat més dies desitjables encesos i procurarem que no se torni a repetir l'any que ve. I també per l'any que ve, una de les millores que proposarem en quant a l'enllumenat de Nadal sigui que s'apagui a una determinada hora raonable fins al dia següent i no com fins ara que va en conjunt amb l'enllumenat públic i per tant queden-se tan de temps com l'enllumenat públic, la qual a part de l'absurd econòmic també les, per la contaminació lumínica que genera. Per tant, també ho recull, gràcies. D'acord. Se va fer una reunió amb el senyor Balda fa uns parell de mesos de veïnats del barri de Ceseres amb un tècnic de Sant Llorenç
que els van presentar un escrit i una sèrie de planells per la necessitat de canalitzar l'aigua que ve del carrer de Sant Morell cap a les carrer de les Eres, perquè només hi ha un embornal que és absolutament insuficient, que està davant cases monges. A veure si s'ha fet alguna cosa o s'ha pensat alguna cosa per solucionar aquest problema. Gràcies. Bueno, dic que efectivament se va recollir la proposta del veïnat del carrer de les Eres i està dins les possibles actuacions que se puguin dur a terme del Departament d'Urbanisme per millorar aquesta recollida d'aigua, ja que efectivament varen constatar que teníem un problema. És veritat que no s'ha executat, però sí que està present aquesta proposta. Allí quedant aquesta proposta també està tota la problemàtica d'aquell carrer, que com sabeu hi ha una escoleta i et sabia principal d'accés a una escola d'ESO, hi ha molts de nens que passen, els cotxes volten en el carrer de Sant Mora i cap a les Eres a una velocitat increïble, els nens van per mig del carrer, normal, i allà és un perill. Per altra banda, tampoc no hi ha ceres, i quan, evidentment, quan plou o quan passa un cotxe, els cotxes aparcats allà, la gent s'ha de posar damunt els portals. Però si s'ha pensat també puntualment per a solucionar aquest problema. Sí, està clar que requereix una actuació que estudiï tots els àmbits que té l'afluència per fet de tenir aquesta escola i el problema no només d'imbornal sinó de circulació que hi ha en aquest punt que vostè ha anomenat. Moltes gràcies. Ha sortit en premsa les sancions a la concessionària de Fens, d'acord, ara que fèiem, és a dir, aquí aquest és un greu problema, és un dels principals preocupacions de Felanitx. Felanitx està molt brut, els Fens no se recolleix bé, ho saben tots, a veure quina és la propera passa, si hi ha una solució a curt termini. Senyor mestre. Sí, respecte a la notícia que va aparèixer en premsa, dic que el que fèiem ara és iniciar aquest expedient sancionador en base a la recollida deficitària que hi va haver de la recollida selectiva a les dates de Nadal, afectant tant a dies de desembre com de gener. És a dir, a partir d'aquí s'estan elaborant els informes corresponents. Nosaltres tenim dos mecanismes amb aquest contracte, perquè per una part hi ha una empresa que ens fa el seguiment, informa i proposa automàticament les penalitzacions mensuals en base a les deficiències en el servei, però així i tot hi ha una segona possibilitat, que és anar directament a el que el contracte inclou, que són les sancions lleus, greus i molt greus, i a partir dels informes que tinguem sobre aquest dèficit que va passar per voltant de Nadal, proposarem la sanció que s'adecui. Això és la mesura correctiva, per descomptat. Què podem fer a curt termini? A curt termini, amb aquest contracte en vigor, el que podem fer és mantenir-nos molt vigilants, tant per descomptat l'Ajuntament, com també qui fa el seguiment en aquesta empresa de recollida. I per l'any que ve, que és quan aquest contracte acaba, abordar molt seriosament, per descomptat, la recollida porta a porta, com també trobar una solució en el tema dels ciclos. I això és una cosa que s'està planificant i s'està projectant a dia d'avui. Un altre tema, la neteja dels carrers és ineficaç. Les màquines granadores el que fan és tirar la pols dins les cases. A veure si s'ha plantejat la possibilitat de netejar amb aigua com fan a Santanyí i fan altres pobles i realment estan més satisfets. Gràcies. Sí, senyor Valdo, contestaré jo. Sigui en casos puntuals és recomanable la neteja amb aigua a pressió, en altres llocs fins i tot no només és recomanable sinó que s'ha de fer amb aigua a pressió, aigua calenta a pressió.
No crec que siguin els millors mecanismes de neteja de forma general, és a dir, no crec que de forma general i genèrica aquests mecanismes siguin els millors per netejar, sí que en qüestions concretes i en problemàtiques concretes sí que ho són, i crec que no ho hem d'abordar el problema d'una altra òptica, és a dir, efectivament, com grena la granadora, el vehicle que fa la granadora no és suficient, molts tenim la sensació de que no és que no greni, perquè me consta que greni perquè veig les granadures, però no fa tot l'hora que hauria de fer, i haurem de pensar dins el marc d'aquest contracte de neteja viària que tenim com podem millorar aquesta neteja. I jo, miri, me compromet a la pròxima ple d'obrir una proposta. Després, un altre tema de la regidoria d'Igualtat ha tret a concurs la imatge corporativa. Bé, nosaltres per Unides Podem aquesta regidoria és molt important. No la considerem que hauria de ser una regidoria, sinó que hauria de ser una àrea transversal a totes les regidories. El tema de desigualtat hi va amb vides i pensant que és molt important. Pensant que és un error treure a concurs una imatge corporativa, ja que la societat no té encara el suficient coneixement ni està suficientment preparada, com veiem cada dia les notícies, per aquest tema, com per treure un concurs obert a majors d'edat i escoles. Jo entenc que per una banda hi ha tot el tema de la conscienciació, però crec que un tema tan important com és una imatge corporativa hauria d'estar feta per uns professionals seguint unes línies. M'agradaria saber unes línies dirigides des de la regidoria. M'agradaria saber qui en aquest concurs, qui seran el jurat, si tindràs criteris suficients, tant de comunicació com d'igualtat, per no fer al revés del que preteníem fer. Moltes gràcies. Sí, bon vespre. Bueno, hem d'acabar encara des de en la Comissió d'Igualtat de definir quins seran els membres del jurat, però sí que hi haurà gent de l'administració autonòmica, també entesos en disseny i publicitat, i bueno, recull aquestes propostes. Gràcies. Molt bé. Més preguntes? No? Sí, bueno, desde hace unos años se viene hablando sobre el tema de la compra de un solar dentro del casco urbano. Se viene hablando de un solar concretamente de la calle Agua. Incluso se dio bombo y platillo en las elecciones. Las veces que hemos preguntado incluso tenían otros planes. Pero nuestra noticia, nos hemos enterado de que ha quedado desierto este solar. Este pliego de condiciones, y que quisiera saber qué ha pasado, dónde están estas negociaciones de alto standing, no sé qué ha pasado. Bueno, yo de negociaciones de alto standing no sé de quines negociaciones parla vostè. Sí que li diré que sí que es veu que se va treure un concurs per trobar un solar en el centre de Felanitx que complia les característiques de que qualsevol propietat que tingués un solar lo prou gran com per poder ubicar-hi un bon aparcament en el centre se pogués presentar. També varen quedar sorpresos de que aquesta entitat que sí que havia fet propostes de venda d'aquest solar a l'Ajuntament, en aquest punt no presentàs l'oferta. Per tant, seguirem fent la feina que puguem fer com a Ajuntament per intentar adquirir aquell solar concret, i si no, analitzarem més propostes. Ara sabem que probablement solars d'aquestes magnituds per una oferta pública no n'hi ha cap a disposició. Sí.
Sí, no. Bueno, visto estás que quedó desierto y por lo que me dice veo que no lo tienen muy claro, supongo que, no sé si lo volverán a sacar, supongo que sí. Pero ¿se han planteado alguna vez o han hecho alguna gestión? ¿Alguna vez se lo hemos preguntado sobre el solar que hay en la entrada de la carretera Campos? No, no es sustitución de estos solares de casco urbano que son más apetecibles y más interesantes, pero no estaría de menos, visto que esto me parece que irá para largo, pues si se podría hacer unas negociaciones o ver si se pudiera sacar otros tipos de parking. Bueno, lo que respecta a l'aparcament, en centre seguirem fent feina per resoldre això, és a dir, que era un compromís polític dels equips que formen aquest equip de govern, per tant no deixarem de banda això, i respecte a aquell solar que vostè parla, les entrades a carretera de Campos, l'informació de la qual disposàvem a dia d'avui respecte a la propietat d'aquell solar és que és molt complexa, arribar a poder trobar un intermediari clar per fer la compra d'aquest solar o fer una oferta pública i que se pogués obrir. Per tant, en realitat el que s'està analitzant, tot i que està a un punt molt inicial, és si això se pot tramitar mitjançant una expropiació o realment de quin sistema podríem arribar a que aquest espai que sembla que és quasi de consens municipal, hauria de passar a ser de l'Ajuntament. Següent pregunta. Sí, seguiré jo. Hemos preguntado varias veces por cómo está el tema de la calle Rocaboira, la calle de hacer la calle tal y como se han hecho las otras. No lo preguntaré, supongo que está hay tema del Consejo, supongo que es BIC y todo eso, pero lo que nos extraña es que se abra esa calle para pasar el gas si tienen avanzado, digamos, el proyecto de hacer la calle Rocaboira. Eso es molestia para los ciudadanos que viven en esa calle, abrir el gas y a los dos meses o a los tres meses o al mes abrirán ustedes otra vez la calle para hacer otra calle como toca. No sé, ¿no se podía haber gestionado con el gas que hubiera esperado a que se hiciera la obra que se tenía que hacer, supongo que se tendría que hacer en unos meses, y que hubieran pasado y no crear tanta molestias a los veinats que tendrán que aguantar esta molestia más la que venga de aquí dos o tres meses? Digo yo, no sé si se podía haber hecho esa gestión. Sí. Sempre és una bona precisió que la millor forma és que molesti menys en els veïnats. Aquesta actuació se va executar, supòs, sense esperar o sense saber exactament quin temps estaríem a poder executar sobre que ha de fer l'Ajuntament i li dono la raó. Pentura haguéssim pogut esperar i fer-les totes dues juntes. Gràcies, senyor Batlle. A la Junta de Govern de dimarts passat varen aprovar el plec de condicions per a l'adquisició d'un solar per poder executar dur a terme la nova escola. Hem vist que el preu de rústic, vostès estan segons hem vist un mitjà de comunicació d'un partit que sigui el Partit Socialista, perquè no han tingut accés a que ara no es plegui, perquè no ha sortit publicat en el BOI, i no tenim accés a la documentació de l'Ajuntament de Govern, que hi ha recriminació, simplement és que ho hem vist, diu que pagareu 30 euros al metro d'en Rústic, 30 euros al metro, amb qui vol passar això d'en Rústic, i què preu? Bueno, com vostè havia dit, quan pugui accedir a l'expedient d'això, veurà que mos regim per l'informe tècnic que mos han fet, l'informe que mos han fet el tècnic de la casa sobre la valoració que han de donar en els terrenys. Següent pregunta. Sí, gràcies. Vostè sap, senyor Valdes, si és cert o no que la regidora Montero
ha anat a fer oferiments a membres del seu partit, que van anar de llista, normalment sigui molt enrere, demanant que se presentin en aquest concurs? Gràcies. No, no ho sé. Següent pregunta. Sí. No, ell no ho sap, però jo sí. No he anat a demanar ni a oferir res. Sí que és vera que gent propera en el meu partit, sí, que s'ha interessat i ha demanat informació. Següent pregunta. Puc contestar. Si l'oposició no té dret a la informació, ningú del seu partit té dret a aquest tipus d'informació. Perquè és ple de condicions en què no ha sortit en el BOIP. Ja està. Quan jo me refereixo a informació, no dic ni informació de preus ni informació de res. Senzillament m'han demanat si cercava a Montsola. Això és tota la informació i això suposo que vostè ja ho sap perquè va dir, va comentar, ha retret. És a dir, la mateixa informació que jo li he donat a aquestes persones la tenia vostè bastant abans. Següent pregunta. Sí, senyor Borda. En la passada plenària o l'anterior vàrem plantejar des del Partit Popular el castell de Levanta a la casa de Can Llevadora, que al final era un balcó de Felanitx. Per part de vostre mateix, va haver com a interès i va dir que de qualque manera s'havia plantejat en qualque moment. Ha fet alguna cosa? Està fent alguna cosa l'Ajuntament en aquest sentit? No. Fins al dia d'avui no s'han fet més passes al respecte. Me mantenc en la meva afirmació. Crec que és una actuació, una inversió en patrimoni per Felanitx molt important, però també crec que aquesta adquisició, si no ve si no la podem apoyar amb ingressos, ja sigui mitjançant una línia de subvenció o qualque gestió, crec que és difícil que el pressupost d'enguany pugui assumir aquesta compra en el que ara mateix tenim com a pressupost. M'agradaria que poguessin dur en aquesta plenària tenir una disposició de crèdit suficient com per poder fer aquesta compra. Crec que seria, per exemple, arrel de la proposta de la moció que hem presentat, crec que seria un candidat molt interessant per estudiar si aquesta llei Montoro desaparegués. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Balda. M'ho pot explicar perquè mos va enganyar en aquesta plenària quan la primera plenària de totes va dir textualment d'estar recuit exacte, la llista exacta de ple, va dir una vegada la llista, una vegada llegida la proposta, el Balda adverteix que falta la dedicació del senyor Miquel Lluís Mestre, que no és durable mentre no hagi cessat del seu lloc de treball actual. Varen enganyar vostè? Me'l va enganyar vostè a nosaltres? Ha hagut molt de canvis per mig. Gràcies. Bueno, jo crec que no tenc per sistema enganar ningú. Ben que dir, en aquell moment me vaig referir a aquest senyor mestre, no prendia possessori de la seva dedicació fins que no fos cessat, perquè era la possibilitat que assumiria l'acte de la dedicació exclusiva quan acabés, tingués el cessament en el seu càrrec. El que sí ha canviat, que no és que m'hagi fet jo mentider, sinó que ha estat la circumstància del que ha passat, que el senyor mestre, aquí aprofit per donar-li senyora bona per la confiança que li han depositat, continua en el seu lloc. Per tant, atenguent que supos que el que li preocupa és si s'incorporarà la dedicació del senyor mestre o no, li diré que a dia d'avui aquest equip de govern políticament i internament no ha tractat aquell tema, que és un tema que fa molt poc que està damunt la taula, però que en som conscients, i sí que el que puc dir en defensa de les seves funcions com a regidor és que en cap moment puc dir que hagi reduït la seva activitat per dur a terme les seves funcions. Següent pregunta. Sí, senyor Balda.
Jo no dic, i jo crec de la capacitat del senyor mestre, no té per què dubtar, pens que pot fer feina 24 hores si és necessari, però té una dedicació exclusiva en el Consell de Mallorca. Per tant, la qual cosa vol dir que aquí només pot venir els dies que tingui junta de govern i res més. La resta dels dies ha d'estar al Consell de Mallorca en dedicació exclusiva. Li dic perquè jo se m'ha donat esquiaç. Vostè creu que una àrea com gestió de residus, com tot el que suposa, només poden tenir una persona un de matí o hora baixes aquí? Li demano. Vostè s'ha replantejat, vostè és el cap d'aquest govern. Vostè és veri que està recolzat pel Bloc i pel PSOE. Però qui avui és el valet vostè. Vostè creu que aquest Ajuntament, en la feinada que té de residus, no repetiré el que ha dit la portaveu d'Unides Podem, no ho repetiré. No repetiré com tenim el municipi, de la recollida selectiva, des porta a porta, de que no tenim deixalleria, i això és que van tenir un regidor que en sabia molt de residus Bloc. Vostè creu que poden seguir així? Nosaltres hem estat mig any esperant aquest canvi perquè vostè mos ho van dir en aquesta plenària. No tenim res en dir-li enhorabona si se feina que el senyor mestre volia. Però quan va venir aquí no mos va dir que fos aquesta. Ell volia dir que et se fa la nit. Per la tasca que hi havia. Avui la circumstància en què hem enviat. S'ha replantejat reorganitzar l'equip de govern, senyor Balda. Gràcies. No, no respondré a la darrera pregunta per Balda, evidentment ja la respondrà ell. Jo, en quant a la meva dedicació i les meves àrees, només recordo-li que actualment, perquè així ve d'enrere, estan tots els serveis externalitzats. No crec que faci falta recordar-li, perquè tant el tema de Sant Joanat com el tema de la recollida de rebuig, com la recollida selectiva, són serveis que estan externalitzats i per tant, per molt que jo fos aquí, és difícil que enviar la que recull el contracte. Me pot discutir si faig millor o pitjor seguiment dels contractes, però vostè bé sap que no podem executar ni despesa ni dedicació amb aquelles àrees que estan externalitzades. Simplement volia fer aquest comentari. A partir d'aquí ja, senyor Balda. Bueno, per resposta li puc repetir el que li he dit abans. Som conscients com a equip que d'aquesta situació. És veri que tot i no tenir la dedicació del senyor mestre, sí que hi ha tot una configuració d'equip i que tractarem, si veiem que és necessari, redefinir aquesta gestió com a equip de govern i, evidentment, la durem a plenari a diferència de modificacions que haguem de fer. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Balda. Ens agradaria segurament si heu comprat un radar portàtil. Aquí mos arriben moltes imatges i el ciutadà mos demanen un radar a la policia, de la policia, sí. No s'ha comprat cap radar. És un radar que mos deixa o que deixa l'agència tributària, que deja la agencia tributaria a los distintos cuerpos de policía local para poder hacer uso del mismo. Concretamente, que estas fotos, ¿en qué se refereix? Pues la policía lo que han tenido se ve tasca, ¿no? No. No entenc. El sentit de la meva pregunta és si les fotos que vos havien arribat són les fotos que fa a radar en el ciutadà que fan una infracció. No, per suposar que això no. Vale, perfecte. Són les fotos del vehicle aparcat en el radar. Perfecte. Un vehicle.
blanc, blanc per més concreció, que no és cap cotxe de policia, per tant, això vol dir que van a multar a tots els fornitxers i més que puguin, van a ser gran mos perquè el dissimulen bé, i van bé. Altres ajuntaments que també els han deixat en mateix radar fan exactament el mateix. Per tant, ja està bé així. Un vehicle blanc que se porta, posa l'escut, Ajuntament de Felanitx, i el radar està maquillat a davant. Per tant, tu només el veus si venies de Manacor o d'Esport. I la gent que passa, evidentment, si jo el veig, i jo sé que dos amics meus venen darrere, els diré, el radar, no podré fer la foto, però qualcú passa caminant, fa foto en el radar. Això és el que hi ha, de la policia fent feina i les fotos de radar, no. Hi ha la llei de protecció de dades. Senyora Sabé, jo crec que vostè, com a regidora, hauria de fer defensar que aquest radar no denuncia a ningú que no estigui fent una infracció. Vostè, per tu interpreta... Estic d'acord amb les teves paraules, senyor Bala, estic molt d'acord. Quan s'infringeix la llei, s'infringeix en tots els àmbits. No és així, senyor Bala. Efectivament. Sigui en velocitat, sigui en col·lime, sigui en col amb alcohol, o sigui en contractes. Quan s'infringeix la llei, s'infringeix la llei. S'infringeix la llei. Ah, que vostè... Estic d'acord amb les teves paraules, senyor Bala. Gràcies. Em parlareu. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Barla. Bueno, fa unes setmanes vàrem veure com ja havia la pancarta del nou hospital de Felanitx, on ja se diu que hi ha una superfície construïda, suposo que deu ser la maqueta, en el projecte, de 8.900 metres o alguna cosa així, no? Bueno, ja se dona per fer que tenim l'hospital, que estem contents i tal, però m'agradaria saber si com es troba el tema de la dotació de servei d'aquest nou hospital. Senyor Duarte. Bé, tot i que l'àrea de la meva companya sí que és cert que aquest panell venia inclòs dins en el moment que l'Ajuntament va cedir aquests terrenys per la construcció d'aquest hospital, aquesta valla publicitària anava destinada en aquells usos. Precisament per campanya electoral i per riscos que corren no se va poder posar, quan estava previst i se va posar quan ja han sortit d'una campanya electoral no molt recent, en mes de novembre. La dotació de serveis és una de les actuacions que se preveuran dins el pressupost de l'any 2021 de l'Ajuntament de Felanitx i l'any 2020, com ha sortit reflejat a diversos mitjans, serà l'any on se va aprovar la dotació pressupostària d'uns 600.000 euros per part del govern de les Illes Balears per pagar la redacció del projecte. És a dir, l'any 2021 l'Ajuntament farà la dotació de serveis i se començarà la primera part de la construcció de l'hospital de Felanitx. Això és la realitat fins a hores d'ara i no diu construïts, diu la previsió dels metres que se construiran allà a la pancarta, a xerra de la previsió aprovada i aprovada en els plecs en els quals se redactaran. Vos hem demanat ja un parell de vegades aquesta legislatura com, bueno, perquè creiem que és suficientment important i volíem saber a dia d'avui com es troba el projecte de la rampa de Cas Corso. Vos puc contestar, m'agradaria poder contestar d'una altra manera, però vos puc contestar la mateixa, és a dir, la resposta de la gerència i de Port de les Illes Balears és que estan esperant que Medi Ambient els contesti, per tant nosaltres no tenim coneixement d'aquest canvi i donades el coneixement passat no mos pronunciarem d'aquell tema fins que no tinguem molt clar com té parts el tema de la rampa. Gràcies. La pancarta textualment diu espai sociosanitari de l'Hospital de Felanitx, nou hospital de llarga i mitjana estada, superfície construïda 8.972 metres quadrats, 100 habitacions per atendre pacients crònics de la comarca de Llevant. Però diu que ja com si ja estigués fet, perquè no diu a construir. Gràcies. Jo no entenc molt de terminologia d'arquitectura, però suposo que la definició de superfície construïda és
com quan fas un projecte, tu poses damunt d'aquest projecte superfície construïda 120, 130, 8.000, 9.000, no ho sé. Puc entendre que és una dona peu a pensar que ja està fet i evidentment no està fet i realment se refereix a això, però per una definició de projecte, però realment en ple aquesta referència de superfície construïda. Següent pregunta. Sí, gràcies. Ha entrat en aquest ajuntament un problema de salubritat, un solar que hi ha entre Esquerrer Cavallet i Esquerrer Núñez. Segons posava la denúncia feta pels particulars, pareixia ser que era bastant greu el problema de salubritat que hi havia en aquest solar. Quines mesures heu pres? Heu fet res? En sabeu res? Jo li respondré perquè he vist aquesta instància. El primer que haurem de fer serà determinar de qui és el solar, veure en quines condicions es troba, si està tancat o no està tancat, i abordar com a ajuntament allò que hi hem de fer. I jo, com a des de medi ambient, el que me pertoqui jo, si pertoqui altres àrees. Però ja li dic, ho dic perquè m'hi trobo en la gestió de la meva àrea, que tenim moltes queixes de solars que no estan tancats, que no estan vellats, i per tant no ens poden responsabilitzar del que passa per descomptar ni dins un particular i molt manco si no té el solar tancat en les condicions adequades. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Balda. Ens agradaria saber, que els veïnats de Sant Baix mos ho demanen bastant, com es troba la llicència del teleclub? Està igual. Vaig parlar amb els veïnats del teleclub quasi acabant l'any i estava encoratjat, creia que podíem avançar amb aquest tema, ja que he dit moltes vegades que me'n faig partícip d'aquest problema que hi ha en el teleclub i creient que havia trobat una possible solució i que podríem avançar, estem encallats a un punt tècnic per resoldre això. Desig molt per desencallar aquell tema i per avançar en el tema de tornar a obrir el teleclub. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Balda. M'agradaria saber quin criteri segueix aquest equip de govern per autoritzar els diferents foguerons que se fan en el terme municipal de Felanitx. En aquí se li dona la carn, en aquí no se dona la carn, en aquí se li fa treure una assegurança de responsabilitat civil, en aquí no. Aquí tenim dos exemples d'autorització de foguerons. A un no se li demana l'assegurança de responsabilitat civil i és un fogueró privat, a l'altre sí, però resulta que en el privat l'Ajuntament li va regalar la carn o li va dur la carn. Per tant, si mos ho podeu explicar, per favor. Gràcies. Referente a la carne del foguerón de Calamarsal, cuando me llegó la autorización vi que no estaba autorizada la carne porque no se autoriza el dar carne a los foguerones particulares, pero como yo me había comprometido con esa barriada, pues lo solicité y lo he pagado yo a título particular. Tiene aquí usted que es la factura, está todo a título particular pagado. O sea, yo no quiero ocasionar ningún problema a este ayuntamiento, ni quiero que los ciudadanos en general paguen los butifarrones, los 50 butifarrones que se dieron a Calamarsal. Están pagados, pero a título personal por Melani Mesquida. El resto, pues que responda a quien le toque. Gracias. Se responsabilidad civil.
s'anava vinculat a l'ocupació d'espai públic, si no mal record, tot i que ho agafin pinces i si vol que li respongui a la pròxima plenària, havent revisat perquè hi pot haver aquesta diferència, ho farem a la pròxima plenària. Següent pregunta. Sí, agraïm la generositat de la batllessa de Porta Colom. Ho hem de fer sobretot el grup d'amics de Porta Colom que van haver el veïnat de Calmassal, el veïnat de la placeta, el veïnat de... Faien foguerons, que la senyora Mesquida pagarà el botifron de ser butxaca gratis. Sí, sí. Claro. Vaig equivocar i claro, com que m'havia compromès, jo quan me comprometo con alguien i con algo, pues lo hago, me había comprometido a darles 50 butifarrones y como el ayuntamiento no tiene como norma darlo a fogones particulares, pues yo lo pagué yo, sin ningún problema. Yo no estoy por 50 euros que ha costado esto, sinceramente. Següent pregunta. Sí, aquest ajuntament va aprovar, aquí és, l'ordenança municipal reguladora del consum indegut de begudes alcohòliques a la via pública. La vareu vendre també a bomba i platillo, com diuen, perquè amb aquesta ordenança faríeu front a tot el botellot i tot el que passaria el dia Sant Agustí. Reconec que en base a aquesta ordenança crec que no s'havien posat tantes multes mai a gent que consumia alcohol a via pública, cosa que l'ordenança te prohibeix, i fins i tot gent que consumia altres tipus de substàncies en via pública. Per tant, crec que hi ha una bona tasca per part de la policia local i de reforços de qui veu la policia local. Però ara aquí m'ho suggereix un dubte. Ara aquí, dia 22 de febrer, suposant, quan la regidora de festes i joventut se posi les piles, traurem el cartell de la fira de la rua i començarem, suposa, a parlar de rua. Per tant, aquesta ordenança aplicada a la rua, que tots coneixen la rua, tampoc no se pot veure begut el cònic que és enmig d'esquerrer, tenim clar. Supos que ningú demanarà a la policia que faci els ulls grossos. Supos que se tindrà en compte que tothom ha de ser responsable de si mena un tractor, si no mena un tractor, el que se faci. Perquè no basta preveure el consum de begudes alcohòliques quan té menors. Amb aquesta ordenança en sa mà està prohibidíssim el consum de begudes alcohòliques enmig de la via pública. Pensen dur-la a terme, no pensen dur-la a terme, pensen demanar que aquest pizza faci els ulls grossos, què ho pensen fer? Gràcies. No, només una reflexió. El canvi que nosaltres vam fer d'ordenança era precisament perquè s'aplicés tots els dies també els de Sant Agustí. Per tant, tots els altres anys de rua, aquesta ordenança ja estava en vigor. No és que en guany hagi canviat res, sinó que aquesta aplicació s'ha hagut de donar per fet de que s'ha feta tots els anys. Perquè el canvi que se va fer d'ordenança només era que incluïa també el dia de Sant Agustí. Els altres dies també estava prohibit el botellot. A part d'això, també vull fer un incís, és un dels temes a tractar a dins les properes reunions que tenim nosaltres, però bé, l'altre dia ja vàrem fer un esbós, i vull dir, a part de controlar l'alcohol que es pugui consumir a la rua, també hi ha mesures que vàrem posar damunt la taula, com que tenir llistat de participants amb nom i DNI, sobretot per controlar la presència de menors i s'ús que puguin fer també de queixes comparses d'alcohol, mesures com identificar també els conductors i això segurament a la propera plenària ja les coneixerem perquè tenim pendent tenir la reunió amb els col·lectius que participaran a la rua. La proposta dels col·lectius vinculats, tal vegada diria les comparses més grosses que han tingut a Felanitx aquells darrers anys,
va sortir aquest plantejament que vostès mos fan, i la proposta és molt clara, és a dir, tot, per desgràcia, no és blanc o negre, és a dir, la seva preocupació és que les mesures que se puguin dur a terme no mancavin la rua de Felanitx, hem aconseguit tenir una rua que està prou bé, amb molta participació, i la seva primera recomanació, la seva proposta, és que adoptem mesures, crec que sempre hem d'intentar millorar amb aquests aspectes, estem en un, és una festa, hi ha molta de presència, hi ha molta gent, tenim tractors, gent gran, gent petita, tenim una configuració molt especial, i tractarem aquell tema per veure quines millores podem fer perquè la rua, sense anar menys, sigui el més segura possible aquest any que ve i els altres. Següent pregunta. Sí, segurament no sé llegir i segurament no l'he llegit bé. M'agradaria que el senyor Aznar me digués d'aquesta ordenança que jo m'he llegit d'alta a baixa i l'he sorreada, amb un veurà la paraula Sant Agustí enlloc. No la veurà enlloc. Per tant, Sant Agustí ni se va incorporar ni se va deixar incorporar. Ni se va llevar. És a dir, no es permet, li llegiré jo, la venda de begudes alcohòliques a les vies o espai públic del terme de Felanitx, excepte en el local d'hostaleria que tingui autorització d'ocupació de l'espai o la via pública en dies de fira o festes patronals, amb concerts o similars i en el supòsit que determini la valia. Per tant, jo entenc que el cas de la rua, en concret, és un dia que determini la valia. Entenc jo. Probablement no m'he equivocat. Vostè ens agrada més que nosaltres, però en aquest cas la rua no és ni festa patronal, ni és una fira, ni és res, és un dia que determina la valia. Entenem nosaltres. Però suposo que no m'he equivocat. Gràcies. Efectivament, és un dia que determina la valia, per tant, com ja li hem explicat, tractarem aquest tema i mirarem de fer la proposta més adient per un bon funcionament de la rua de Felanitx. Següent pregunta. Sí, también hablando del tema de las multas de San Agustín por la ordenanza, ¿cuántas de, según la ordenanza, dice que se tiene que ir destinado el dinero de esta cuantía de las multas a financiar programas municipales de educación e información y respeto al consumo del alcohol? ¿Qué van a hacer? ¿O saben ya han destinado algo o piensan hacer algo? Y en esta misma pregunta introduciría también el tema de que de estas multas, si se sabe cuántas han pedido la sustitución de sanción pecuniaria por realización de trabajos. Bueno. Que nos pasen un poco 4 céntimos de que realmente este dinero se invierta en lo que realmente se ha recaudado para se fomente que no haya ese consumo de bebidas alcohólicas. Bueno, a dia d'avui no s'ha determinat encara una proposta clara de què se destinarà en aquells d'això. Hi va haver un compromís per aquest equip de que se tramitassin tots aquells expedients i probablement en tenir tots aquests expedients tramitats proposarem el retorn el que vostè molt bé ha dit. Però a dia d'avui, francament, no hi ha una proposta clara que estigui damunt la taula. Següent pregunta. No, perdona. No, ara mateix no tinc els teus datos, però me lo vuelvas a preguntar en la pròxima i te lo diré. Següent pregunta. Sí, què entén aquest equip de govern per organitzar un folleró? No sabem què entenem, perquè per organitzar i ser responsable, l'organitzador ha de portar determinats materials que no porta. L'any passat, en el Fogueró d'Esport, quan ja se sabia que jo seria candidat, vaig xerrar amb el senyor Colau Barceló, vaig xerrar amb el senyor Ximena i vaig dir aquí on se consumeix més plàstic és en els foguerons.
Aquí on hi ha més plàstic és en els foguerons. Aquí on la llei de residus balear ha estat pionera, és que te diu que no pots ja utilitzar plàstic, ni tassons, ni cueren, ni res que no sigui reutilitzable. No n'hi ha enlloc. Però és que si per més enri d'això, no sou capaços, supòs que clar, la resposta que m'ha donat el senyor Messi, que sóc qual cosa m'ha quedat molt preocupat, ell ho té tot externalitzat, li basta un poc de hores per venir, però supòs que qualcú deu haver de iniciativa que en aquests foguerons el manco i pugui aportar contenedors grots. I el manco, quan feia l'anunci del fogueró, de qui bon sigui, demanar a la gent, a dins del propi fogueró, deposit el teu residu en el contenidor. Què per tal? És que no ho fes res. Feis copiar i pegar de fa 15 anys, quan els problemes mediambientals no són els de fa 15 anys, quan una llei de residus balear no és de fa 15 anys, que en teniu votes per organitzar un foguerò? De la lleró tot en es van les pedanis i pagar els cartells i punt? Vos agrairíem que ja un guany veig que no hi sou a temps, perquè ja han sortit els cartells de Son Negre, només queden els de Son Proens, de que ara l'any que ve fes una feina amb aquest tema. I d'allà sou qualque sistema de no repartir es menjar a dins plats que no se poden repartir i que no es donin tassons que no se poden repartir. Que pensàsseu, mos oferim a seure vos amb vosaltres, cercarem solucions. Però si feim tanta de feina amb el medi ambient i l'únic que feim és anar amb foguerons i és d'aquí on hi ha més plàstic i no hi ha contenedors, no és que no hi ha contenedors. El foguerò de Sorta, per si la gent d'aquí ara no ho tenia clar, viu posar contenedors blaus, que són de paper i cartó, amb bosses grogues. És a dir, tota la tasca educativa que puguin fer a les escoles en els nens, aquest dia se'n va a baix de tot. És a dir, m'estimaria més, no hagués posat aquest tipus de contenedors, que han ni un, que hagués posat el contenedor verd de rebuig i tot ho tirin a rebuig, que no hi poseu contenedors blaus, que és el de paper i cartó, amb bosses grogues. És que pitjor impossible. Però, senyor Batlle, seguisqui amb aquest equip de govern. Vostè n'és el responsable. D'aquí un any i mig, ho sé el senyor Batlle, vostè n'és. I vostè organitzi foguerons i vostè coordini aquest equip de govern. Això és el que feim vostès per foguerons. Gràcies. No, simplement li he de reconèixer-li per descomptat, és un fet, jo també era, i me val tant o més que vostè el que va succeir sorta. Hi va haver una errada, per començar hi ha un problema logístic i per segon hi ha un problema de concepte amb com se serveix el menjar en els foguerons i per descomptat haurem de prendre mesures. Se'ns anar més lluny perquè l'any que ve segurament ja no hi hagi en el mercat plats i tassons de plàstic d'un sol ús. Per tant, recull, ja l'he dit, recull la queixa, no faig més que assumir-la, perquè ja l'he dit que jo era i me sap tan greu com a vostre, i intentarem, en la mesura del possible, que hi hagi els contenedors que pertoquen, per descomptat, i en segona, fomentar entre la població que es duguin els seus plats i tassons de que seva en la mesura, evidentment, de la possible. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Batlle. Bueno, jo no faré una pregunta, jo faré un prec per Foguerò de Sorta. Crec que hi va haver molta gent i no sé per quin motiu enguany se va fer damunt la plaça. Va ocupar sempre el vivet damunt d'esquerrer, va ocupar molt de lloc, hi va haver molta gent i la gent que no va poder ballar l'ample que solia ballar o solien estar els altres anys. Gràcies. Doncs, per recuit aquell prec, és cert que els altres anys havien coincidit, es fogueron d'aquest concurs i sorta, enguany en no coincidir, va produir que la quantitat de gent fos més gran i l'any que ve probablement s'haurà de retornar al sistema antic baixar el foguerò a la carretera, tot i que suposa que a la carretera hi ha
tornar a un sistema que és un poc més complicat, però bé, es veu que la gent de Montse Plaça i els que ballaven van tenir el puesto massa just. S'ha d'emplear tota la plaça per anar-hi a ballar i Foguero s'ha de posar un altre puesto. Següent pregunta. Sí. És que jo vaig arribar molt prest, vaig arribar precisament quan l'ensenien, i hi havia rector, i va ser rector el que va demanar que fessin el Foguero de Montse Plaça, perquè l'any passat pareix ser que va cremar un tros d'un arbre. Per tant, no era per tema de lloc ni no lloc, era per tema de que van volgut separar de diferents arbres perquè l'any passat pareix ser que un parell de branques se van fer malbé. I un guany havien provat de fer-lo més de cantat. Això que comentari el feien en el moment que l'ensenien perquè ja era allà. A lo millor l'any que sortirà un puesto, però no només fora de la plaça, sinó de cantat els arbres perquè no se cremin. Evidentment. Següent pregunta. Quines mesures pensa prendre el senyor Duarte en referència a un local que va presentar la documentació per fer tardeo i no se va ampliar aquesta documentació, no se va dur, però sí que en canvi se va fer tardeo? En primer lloc dir-li que efectivament se va presentar una documentació, se va comunicar a l'Ajuntament que se volia celebrar això, se va celebrar sense autorització, la policia hi va personar i a partir d'aquí ja no és tasca d'activitats, és tasca de policia. Però bueno, que vull dir que els informes estan... Següent pregunta. Sí, fa tres plenàries li vaig demanar a la senyora Massutí que hi havia hagut una denúncia per part d'un que se va presentar a un concurs per dur a terme activitats en famílies de joventut, que s'havia fet el concurs, se va acabar el pla del concurs i se va tornar a ampliar el pla, quan havia fet aquest pla només s'havia presentat ell, quan se va ampliar el pla se va presentar més gent i ell ho va denunciar en aquest ajuntament. La resposta de la senyora Massutí en aquesta plenària va ser en el pròxim mes li duré l'informe que estan fent el tècnic de joventut. Han passat tres plenaris i no tenim accés a l'informe. Què en sabem d'aquest tema? Com ha quedat resolt? Li contestaré la pròxima plenària. Següent pregunta. Quin concepte té aquest equip de govern de potenciar el comerç local? Què penseu vosaltres del comerç local de Felanitx? Tots. La passada plenària els van donar una carta amb un escut de l'Ajuntament de Felanitx, aquí on recomanàveu que les còpies de les claus s'havien de fer tres ferreteries de fora municipi. La passada plenària varen posar de manifest que havíem anat a comprar un bitllet a Viatges Manacor, aquí on hi va feina una lot que casualment va anar d'independent, però la segona suplent de la llista del PI, i per tant ara ja tenim ferreteries fora poble i bitllet de viatges a Viatges Manacor. Les ferreteries a mi me diuen que va ser una errada d'esbar la pedani de sorta, no sé si és bon o no, però això el senyor Aznar m'ho podrà explicar. Senyor Aznar, vostè, regidor d'Esports, ha contratat una fontaneria de l'Alqueria Blanca. La seva firma. Joan Aznar Hernández és el regidor. Han demanat tres pressupostos. L'aparellador municipal, la qual jo he xerrat perquè ets tècnic, i m'ha dit jo que tu dins són de Manacor, i per tant l'entenc perfectament. I jo no sé si és de l'Alqueria Blanca o si és de la Xina, els que m'aduen. Això és cosa del Batla i el Batla Pedani. El regidor, perdoni, es va la pedani. Tenc els correus aquí, els avalvoren, no, jo vull ser en plenari i xerraré amb el regidor. Demà han tres propost. Cabañero Ercacasa, és un, que és el més que hi ha. Alou Barceló SL, que és l'empresa del Batla Pedani. L'empresa del Batla Pedani. Senyor Aznar, un pot d'ètica. I vostè de fontaneria en toca sobre molt. I l'empresa del senyor Jaume Ballester, ISM.
de Salqueria Blanca. I van i contraten l'empresa Salqueria Blanca. Què vol dir? Que en tot fa la nit vostè no és capaç de demanar cap pressupost a més fontaneria de Falanich. En tot el terme de Falanich, i fins i tot li diria sense sortir de sorta, hem d'anar a contratar una fontaneria de Salqueria Blanca que per més inri és el nebot del Bala Pedani de Sorta. Això és el que vostès pensen en socament local. Li demano. M'ho pot explicar com van anar a contratar aquesta fontaneria de Salqueria Blanca? Gràcies. Bé, no només per esports, és a dir, des del departament que jo també, des de la meva regidoria, que és manteniment d'infraestructures, gestionam moltes de factures. Gestionam moltes empreses d'aigua, evidentment, i en gestionam moltes de Falanich. Moltíssima feina la fan empreses de Falanich. Jo ara així de cap pues, li podria dir, pues, no sé, sol no sé què nom, però bueno, en Paco de Mitjón, Fontaneria Mitjón, fa una feinada per Falanich i per la brigada. Vull dir, evidentment, sempre intentam que les tasques la facin gent de Falanich. Que en aquest cas no va ser possible, pues sí, no va ser possible. Vull dir, simplement és perquè de vegades anem a demanar els pressupostos i ni siquiera tenen temps per fer preocupat perquè tenen molta de feina i cercam altres opcions, però sempre, si se pot, cercam opcions d'aquí. I en aquest cas sí, està forana, però no, vull dir, no és la regla habitual des de la regidoria que jo gestion. És que m'atreviria a dir que des de la regidoria de brigada jo diria que sempre intentam que les empreses siguin de Falanich. Sempre ho intentam. I en qüestió d'ètica, evident, bueno, la de fontaneria, jo no me n'entenc, se n'entén el meu germà. I en qüestió d'ètica sí, perquè mai en sa vida li he demanat un pressupost al meu germà, que sé que és el meu germà. El problema és que jo, si me'n vaig a sorta, no sé què m'ha dit, a l'ou, és a dir, si me diuen a l'ou, si me diuen, no sé, ara, quatre llinatges més de sorta, vull creure que un serà cosí i l'altre serà germà i l'altre serà fill de cosí. És a dir, no puc controlar tant aquestes coses perquè arriba a firmar i a gestionar moltes de tasques, però que la prioritat de la brigada, perquè en aquest cas poca cosa té que veure amb esports, és a dir, totes aquestes coses se gestionen des de la brigada i manteniment. Evidentment, intentem sempre que és possible que facin feina la gent de la vila. Ja t'he dit que en altres coses m'atreviria a dir que mai hem fet una cosa que no sigui un munt de la vila, vull dir, en qüestió de... Veu, per exemple, en fusta sí que me n'entenc, i jo crec que quasi tots els fusters de la vila fan feina en altres, i no sé, ja li dic, es veurà gestionant moltes de factures, però ja li dic, lo d'ètica sí, ja t'he dit, que al meu germà mai li demanaré un pressupost, tot i que sé que ho faria molt millor i probablement més barat. Senyor Aznar, un consell de milla. De milla, no demani pressupost al seu germà. Perquè si demani pressupost al seu germà, si carretera sol, llavors millor serà prou. Li faig a saber que per la llei de contractes tenen prohibit contractar a primer grau de parent. Toma allà, senyora Massutí. És per responsabilitat. Probablement ho faria més bé, però és per responsabilitat, que crec que hauria de saber. Jo ja li he dit, intentam que sempre les empreses siguin de Falanich. Que no ho aconseguin sempre, evidentment, hi ha feines que no aconseguim que ho facin des de Falanich, res més. Següent pregunta. Seguim. Fontaneries de Alqueria Blanca, ferreteries de Manacor, de Campos i de Palma, viatges Manacor, bitllet de viatge, i què hi ha? Ara ja no podem anar més a prop. I què hi ha? I què hi ha? La senyora Montero. Vostè vol que demà matí vos i jo, de lo que ha anat a comprar i què hi ha, facem una volta per fer la nit i ho troben tot.
i ho troben tot. Mirall, rellotge de paret, mirall, barra de cortina extensible, barra de cortina, soporte de barra de cortina, cortina dutxa, anilla para cortina clip. Vol que anem a qualsevol tenda de fa de nit i li troba el que vols estar anat a comprar a Ikea. Porta escobillas baño, mesa de centro, cubo de basura de pedal, perxa madera de 8 unitats, Marius taburete. Això es potencia com en local. Això es potencia com en local. No demana Ikea, ja no és ni es petit com és. Vostè és de l'àrea de serveis socials? A veure, el més hi cobre per ser-ho. Vostè sap que hi ha una fundació Fasaniqui de Fundació de Xalles? He anat mai a comprar mobles allà. He anat mai. He anat a fer cap volta. No creu que potser l'àrea de serveis socials estaria bé van d'anar a Fasaniqui a fer voltes a les empreses de Falanix? Li demano. Ikea Palma, transport a Porta Colom, transport a Falaní, perquè el paiem en el transport, no molt bé de gratis. L'han paiat, el de Falaní no el paiaríem en el transport. 106,89, 556,97, 60 euros, 886,99, 62,09. I si tot això no m'ho bastàs, si tot això ja no m'ho bastàs, després se'n van a Ròtols Manacó, a Ròtol Manacó, no a Mau, de Ròtol Manacó, a demanar que facin dos ròtols. Això és potenciar el comerç local. Vostès potencien el comerç local. Ni tan sols he pogut trobar en l'expedient d'intervenció, perquè no és, que m'ho presentin tres pressupostos i que decideix quina Ikea, perquè vostè pensa que Ikea és més barat. Li diré una cosa, el seu veïnat li explicarà de medi ambient que just el transport d'Ikea aquí, just el transport i el que gasten els cotxes, els camions, contaminen. Li diré, només li diré, perquè vostès fan polítiques estranyes d'aquestes. Després vostès venen el que fan i el que deixen de fer. Vol que demà matí anem a cercar tot això a Falanix? Jo m'ofereix que acompanyar-la demà de matí a cercar totes aquestes factures d'Ikea perquè fins i tot paguen el transport. Gràcies. No cal que m'acompanyi a Falanix perquè ben segurament que a nivell personal hi comp molt més que vostè. Estic molt contenta de veure el seu caire de medi ambient, molt més evolucionat que quan vostè era consellera. Estic molt contenta que n'hagi pres consciència. Evidentment sí que hi ha coses que se poden comprar, que se poden comprar a Falanix i li he de reconèixer que per ventura no ho van fer bé. I jo quan no ho feim bé, haver de reconèixer. Hi ha molt de mobiliari d'aquest que s'ha comprat Ikea, que s'ha comprat per continuïtat i per tenir la mateixa línia que ja hi havia abans. O sigui, són mobles que s'havien adquirit i per seguir un poc la mateixa línia s'han comprat allà mateix, o mobles prescuts, que és el que s'ha intentat seguir. I, bueno, com li torno a dir, quan una persona té raó, té raó. La pròxima vegada m'on anirem amb la senyeta, però no ho vols ser de plàstic, vols ser jo, i farem la compra per dins la nit. Següent pregunta. Sí, el senyor Duarte, mos pot explicar enguany per què ha considerat ell directament que havien de conllogar motius de Nadal de Llulet? No sé si és perquè vostè ho ha considerat, perquè això, la factura no té justificació, l'ha signada vostè i ha anat a intervenció i ve demanat i m'han dit, senyor Duarte, 925,65 euros de lloguer de nou motiu Nadal a Llulet, és a dir, se va aixecar un dematí i va pensar que és que necessitava menys Llulet per decorar Nadal a la nit, perquè quan vostè va comprar l'arbre de Nadal, que va ser molt car, bueno, va dir que aquest arbre duraria anys darrere anys, ha durat 4 anys, no, 5, però és que no li ha bastat en els 15 anys l'arbre, no ha estat insuficient, han hagut de lloguer 925,65 euros de Llulet de Nadal, afegitó. Evidentment, tampoc no van contratat res de Falaní, perquè supos que vostè va sempre a Balear de Servei Sanders, són els mateixos que mor d'uns esquiatres quan feien fires, coses d'aquestes. M'ho pot explicar en què és degut aquell lloguer de lluny de Nadal? Una inspiració seva o en què?
En primer lloc, informis bé les carpes de les fires molt les du trull, com se du fent també quan vostè era batlessa. I per segon, tot i que això de temes d'enllumenat de Nadal li corresponen al meu company, el senyor mestre, sí que li puc dir per quin motiu s'ha fet. És una cosa que des d'efectivament l'any 2015, quan se va adquirir aquell arbre, se va voler apostar per donar un canvi en adjunt de Nadal. En aquell any se varen jo i jo, encara no teníem el contracte amb Ferrovial. Una promesa electoral, com vostès també varen donar el seu programa, de millorar adjunt de Nadal, i que varen repetir en el programa de l'any 2019, i vostès també. I a la partida d'il·luminació hi havia creat una partida precisament per enllumenat de Nadal. I com s'ha dut fent, perquè s'ha dut fent aquests darrers 4 anys, la plaça de la Font cada any s'ha tractat de manera distinta, perquè és el punt neuràlgic on passa tot i també és l'inici de les festes. Per tant, aquesta partida està pressupostada dins el mateix pressupost i s'ha executat, però no s'ha executat tota, perquè hi havia 3.000 euros, només s'ha executat aquests, no sé si són 600 o 700 euros, però ja li dic que això és una feina conjunta que s'ha fet també en el regidor pertinent. I a part d'això, ja que vostè ha incidit que aquí dalt ha pujat a cercar factures i tot això, a mi me crea un dubte, vostè que parla moltes vegades de que les coses s'han de fer com toc i s'han de complir la llei, vostè sap que existeix un ROF, que els documents oficials a qualsevol contracte, a qualsevol cosa que vostè vulgui sol·licitar, se li pot facilitar i se li ha facilitat sempre, però entre en el dubte de tota aquesta quantitat de factures, si vostè a l'entrada per registre ja ha fet una sol·licitud formal o una petició formal tal qual ho contempla el ROF, o sincerament vostè s'ha anat allà, s'ha personat i ha demanat informació i que li donin. Com que és el segon, li agrairíem que per primera, per la pròxima plenària, s'agitgesqui el ROF, i segona, l'escrit que li va fer arribar el nostre secretari, també la Cati, des del punt 1 en el darrer. Senyor Duarte, m'he equivocat en les carpes. No, li contesté de ROF. De ROF. Li diré que m'he equivocat a les carpes. Les carpes per petites que vas comprar, les vas comprar a Sanders. Té raó. He dit que m'he equivocat, li he dit, les carpes petites que... Jo he dit llogar i les carpes petites que vas comprar, les vau comprar a Sanders, les de lloguer a Terrebol. Li diré, els temes que no van a plenària, en Sorrof, jo no tenc accés. De fet, avui he hagut de demanar per registre per accedir un expedient. Jo tenc... Que li pertoqui, no dic el contrari, he dit el contrari. Els temes que aquest decret de factures venen a plenària. I jo, tot el que ve a plenària, que vostè anava a anar a compte, sabeu que no ho devia saber, jo tenc accés directe a tot el que ve a plenària. Té dues opcions. Tots els decrets que aprovin, me posin d'una carpeta i vindré cada dia a fer fotocòpies de tots els decrets i no ho fan perquè tenc accés a l'administració electrònica. Per tant, per poder-se desenvolupar la nostra tasca de lo que ve plenària, podem anar a intervenció a mirar totes les factures. Les factures que avui no estan aprovades per decret, no hi tenc accés. Les factures que vostè ve aquí a ple i me'n dona compte, no he de demanar res més. Com vendria que per la bala s'estudiar més ROF? D'acord? I si qualcú m'ha de fer qualque sabenança, no serà vostè, serà el secretari. Per desaplicació de ROF, serà el secretari. I el secretari sap que jo vaig anar a intervenció, i l'interventor ho sap, i vaig anar en sort de crets. Des del bord, després li trauré els decrets. Jo, per fer la meva feina d'oposició, si vostè ha aprovat 1.000 factures a un decret, jo tindré d'anar a intervenció a demanar que hi hagi 1.000 factures del decret. Les que han entrat en posterioritat, que jo no sé ni quina n'has entrat, ni ho puc saber, no els atenc. Ni els m'adonaran. Si puc sospitar que avui qualcú ha facturat qualque cosa, ho hauré de demanar per escrit. Però les que van en el decret, que vostè n'han aprovat, tindre't a tenir-les totes. S'hauria de ser primer més raó. Bé, només un incit, senyora Soler. Vostè ha estat batlles aquí 7 anys i va dimitir. Jo encara no he estat. Quan jo ho sigui, ja me recriminarà totes les actuacions que pugui fer com un balla. I l'incidès, llegeixi el ROF, perquè va ben equivocada del procediment formal a l'hora de sol·licitar documents oficials. Podríem passar a la següent pregunta, crec. Sí, senyor Balda, vostè és convidat de pedra en aquest debat. Sí, qualcú sap
que heu aprovat amb la nova externalització que va dos blocs, evidentment, en Ferrovial per manteniment de l'allumenat públic. Supos que el regidor s'ho ha llegit tot. I per quin motiu no feis complir el contracte? En lluny de Nadal, sabem que és punt neuràlgic, senyor regidor, pel senyor Duarte és la plaça de la Font de la Sagrada Cultura. Li diré més. El punt neuràlgic per aquests que estan a l'oposició, tant a la plaça de la Font de la Sagrada Cultura com són els carrers de Porto Colom que fan pena en el lluny de Nadal. Com a la plaça de Sorta, com es pugui ser que els concos. En el contracte en vigor, vostès no fan complir el contracte a Ferrovial. Varen posar llums que varen triar no sabem quan, els col·loquen a qui bon els consideren i demanam, a part d'això, estan encesos el dia del Folleró, va ser darrer dia, que és la plaça de la Font, com que és el punt neuràlgic de Falanich i el senyor Duarte, l'amo de la Casa de Cultura, va tenir llums no encesos. No li fa, li dic que vostè l'amo. No li fa. Li dic, quan ja l'amo van tenir dies el Folleró, el Socorrefoc, el llum d'en Sesors, de Nadal, ara ja estan apagats avui. Per tant, apagar llum quan no és necessari, no s'apaguen de tota la nit els llums, i mentre estan l'Ajuntament, apaguen llum. Qualcú farà complir qualque dia el contracte en Ferrovial. Hem estat 15 dies a zones de Porto Colón sense llum. Han obert cap expedient. Perquè els cada vegada que mos envien s'informe, jo els amallitgesc. Tenen la seva justificació. Sempre tenen la seva justificació. En base a la seva justificació, si en fem-ho mensual, no obrim expedient de Ferrovial. Pensen fer qualque cosa. Gràcies. Li responc per ordre. L'enllumenat en el que vostè se refereix que està damunt del contracte de Ferrovial són aquelles, no sé si les cortines, no sé si saben a què se refereix, aquelles cortines que van penjades. Per tant, aquestes sí que són les que van amb el contracte de Ferrovial. Si a més, aquest equip de Bavent considera que n'ha d'afegir, ja no els posa l'empresa. Simplement era aquesta reflexió en quant a aquest tema. El que de moment, i si m'equivoc ja me dirà al contrari, estic agraït que faci aquesta tasca de fiscalització com a oposició, que si, no, si fos així, que saber de qualque cosa que jo no he arribat, digui-m'ho. Però crec que Ferrovial posa l'enllumenat de Nadal que hi ha damunt del pla. A partir d'aquí, no val dir que l'Ajuntament no n'hi pugui afegir un moment donat a un lloc determinat. En quant, crec que la següent era respecte a les panes que hi ha hagut d'enllumenat en esport i altres llocs, val a dir que aquest contracte també té un lot de seguiment per una empresa externa, que també ja l'he requerida perquè me faci tots els informes pertinents en aquestes aturades que hi ha hagut. Una per mort de tormenta, unes altres per lo que sigui, però vaja, me consten per descomptat, m'hauran arribat tant per línia verda com per instància, com per distint mitjans, i fent tot el possible per anar-ho arreglant. A partir d'aquí, ja li dic, si té constància de qualque incompliment del contracte, li agrairé que m'ho faci saber. Gràcies. Següent pregunta. Sí, mos pot explicar per favor el senyor Batlle, que va presentar un tiquet de 9,25 € d'un pàrquing en el Passeig Mallorca de dia 5 de setembre del 2019, en quina reunió va anar de tantes hores, perquè l'ha passat vostre el tiquet de pàrquing del Passeig Mallorca. Gràcies. Sí. Si no record malament, hi ha un despatx molt proper en aquest aparcament que és el despatx d'abogat del senyor Félio Balzà Abogados. Varen tenir una reunió en el seu despatx bastant llarga respecte en els plecs de les plages que vàrem adjudicar. De fet, si vol mirar l'expedient, veurà que se li va encomanar un informe perquè, com vostè sap, aquell tema ha estat
molt delicat i tot i així, encara la darrera adjudicació, donat a la retirada d'una proposta, pues, vaig considerar que havien de reforçar amb un misser extern a aquesta zona. Jo ara si me fa dir si la reunió va durar fins 5 minuts antes de treure el cotxe o si va durar fins 10, no li sé dir. Ara li puc assegurar que va ser una reunió a Palma per feina i que a més li diré que moltes altres vegades aprofito per coincidir amb gent que tal vegada sigui necessari, pues, veure molt, xerrar amb aquest tema i aprofit ja el fet de que som a Palma i no marca el cotxe. Això és aquell fet. Següent pregunta. Sí, me pot explicar, per favor, la senyora regidora de festes, la senyora Massutí, que va comprar, això sí que va ser una empresa fadanitxera, aquí sí que va anar, més en van no, però ara en aquesta sí, casualment, a un membre que va anar a la llista del Pi també, va comprar caixes de paperera de cartó, 387 euros en 32, que són aquestes 97 caixes de cartó. Li contestaré que en aquest moment era l'única empresa de Mallorca que tenia en stock caixes de cartó. Per què no se podia comprar una altra banda? Es perdia. Són papereres. Papereres perdides, sento que estic. Següent pregunta. Posa caixa de paperers de cartó. Entre parèntesis posa festes. Caixa paperera de cartró. Entre parèntesis festes. Festes. Caixa paperera de cartró. Papelera en castellà. Caixa paperera de cartró. O paperera. Tu entens? Jo no entens la relació de festes amb papereres, és que ho feia una altra ara, la meva limitació. Ho entens? Diu, caixa, paperera de cartró, festes. Per tant, la pregunta és que no en teníem una cosa amb l'altra. Següent pregunta. No, simplement dir-li a la senyora Soler que vegi que feien feina amb equip i després se queixa de que no feien feina amb equip. És a dir, en aquest cas, quasi quasi li puc dir que jo vaig fer la feina de aquestes papereses i la senyora Massutí de contratar-les. Perquè són aquestes qüestions transversals que mos hi trobam en el dia a dia. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Valda. A veure, la senyora Mesquida, si mos la pot explicar. Ara té un concurs de 1.500 euros que va explicar també la regió d'Unides Podem per dissenyar el logotip personalitzat de la regió de dificultat. No. És a dir, ara tindrem un logotip i una imatge corporativa. El logotip mos costa 200 euros i l'imatge corporativa 1.500. És així. Ah, gràcies. Ja està contestat. Següent pregunta. Sí. A la senyora Massutí. A veure, com pot ser... Bueno, la senyora Massutí no. Mira, li faig a vostè, senyor Valda. Senyor Valda, li faig a vostè. I ara el senyor Duarte entendrà més coses. Segur que no m'entén. La posició té dret en aquest decret. Dret, totalment. Per fer la feina d'aquest decret, que posa resolució pel que s'acorda la resolució de discrepàncies a l'aprovació de despeses. Vol dir que l'interventor ha fet informe en contra de totes aquestes factures. Que es balda, perdoni la expressió, no li faltaran el respecte, perquè el senyor Duarte després diu que li falten el respecte,
però jo el trobo molt valent, Valda. Jo li diria que vostè és en Robin Hood Fulanitxer. Vostè ha estat capaç d'aprovar vostè amb informe en contra de l'interventor, la qual cosa vol dir que l'únic responsable aquí és vostè, perquè vostè a més és l'òrgan de contratació en aquesta casa. 121.072,57 euros. Vostè és tan valent que vostè ha aprovat tot solet 121.072,57 euros. Que l'interventor li ha dit que no, que ell no ho aprovaria. Vostè me justifica que paguem una factura a una comunitat de béns, la qual cosa una comunitat de béns no pot contratar amb un ajuntament. I si de qualsevol cosa presumeix l'anterior equip de govern és que el senyor mestre aquest tema el tenia molt estricte. De fet, en 4 anys no hi ha cap factura de cap comunitat de béns en aquesta casa. Arriben vostres i ja n'hi ha una. I resulta que la senyora Massotí se'n va a Palma a comprar les perruques, les barbes, els bigots i mos costen 280 euros cada barba, perruca i bigot de cada rei. I avui, perquè tens la sort de fer una feina amb un company que és professional de la perruqueria, quan li vaig passar m'ha dit, això és una exageració, aquí vos han carregat el que no està escrit. La convid també que vagi a veure que val una cinta doble cara. Mos van clavar 15 euros d'una cinta doble cara, quan aquesta cinta doble cara val 3 euros i mig en el mercat normal. I factura una comunitat de béns. Senyor Batlle, qui és el responsable d'una comunitat de béns? No pot facturar un ajuntament d'una comunitat de béns. No se pot facturar. Vostè, paia. Vostè ha trobat que era prou valent i ha dit jo som prou valent. Però dins d'aquesta relació de factures hi ha contractes que tampoc no se poden dur a terme, senyor Batlle. S'han contratat familiars directes de regidors del seu equip de govern, senyor Batlle. Quan la llei ho té totalment prohibit. Això, tots que som en aquest consistori, ho toquem sempre. O fas política o no fas política. La política no són mitges tintes ja avui en dia. No. La política és el que hi ha. La llei és igual per tot, senyor Batlle. Si un diu, és que no passa res, no passa res. Si vas a 190, senyor Batlle, i el radar no ho pilla, has duit una sortada. No ha passat res. Però si vostè paga una factura de comunitat de béns que no pot pagar, que a més s'han anat a Palma a comprar les perruques, com si hi ha perruqueria de la nit, poguessin anar a comprar perruques. Qualsevol perruqueria. Excepte la del senyor Rubio, que és incompatible... Bé, li ha assessorat, l'altre perruquer li ha dit que és una comunitat de béns, que una comunitat de béns no pot facturar, que hauria de saber abans. El responsable que serà, que és l'altre perruquer. Perquè si jo vaig a l'oficina anticorrupció dijous, aquesta factura no cercarà l'altre perruquer, la cercarà a vostè i cercarà al senyor Batlle. I per més inri, cercarà al senyor Batlle. Té clar. Jo només li diré una cosa. El PSOE, que era el seu partit, a companys meus Batlles, aquesta legislatura, els hi ha duit. Per molt manco. Vostè, com a regidor, toqui saber que una comunitat de béns no pot facturar un ajuntament. Si vostè es deixa assessorar per altres perruqueres, feina seva, no és problema meu. D'altres factures. Quines mesures pensa prendre aquest Batlle en contractes que no se poden dur a terme de familiars que han contractat. Senyor Batlle, el Partit Popular li dirà molt clar, podrà quedar recuit en acte. Li donarem 4 o 5 dies de marge. Vostè és Batlle que nombra, cessa i reorganitza l'equip de govern. Vostè va decidir ser Batlle d'un equip de govern sustentat pel PSOE i pel Bloc. Vostè tenia la responsabilitat, mentre serà Batlle de Sabre, què passa en aquest ajuntament, senyor Batlle? Si vostè en 2 o 3 dies no pren una decisió
política. Política. Perquè no tornin a passar aquests temes i pugui arreglar aquests temes, el Partit Popular donarà compte a altres institucions de lo que estem fent en el nivell d'hisenda d'aquest Ajuntament. Contratam empreses que hi ha membres de llistes de partits polítics, contratam familiars, no demanam tres preupots i contratam en més que has, monenam a fora pobles, etc etc. Per tant, la nostra responsabilitat com a fiscalització, li agradi o no a altres companys del seu partit, és aquesta. Què pensa fer amb aquestes factures de 121.072? Li diré, què vostè me diu? Vostè. La voluntat de l'equip de govern és treure la licitació quan abans millor totes i cada una de les necessitats de caràcter recurrent, periòdic o permanent que té aquesta corporació. Fa exactament 4 anys que copien el mateix paràgraf a cada decret de discrepàncies. Nosaltres no hi som fa 4 anys, eh? Governa aquest mateix equip. Per tant, què pensen fer? Gràcies. Respecte en, aquesta, en aquest document que vostè diu que fa 4 anys que empleam per salvar els reparos que posa intervenció, li diré que efectivament, és a dir, tenim reconegut un problema serio en contratació. Si no, no haguéssim incorporat una persona fa 2 dies a contratació per resoldre precisament això. D'aquests 120.000 euros que vostè me parla, si analitza les xifres, veurà que 80.000 euros de tot aquest import són Endesa, GESA, són factures que cap regidor té potestat per dir o decidir que venguin dins d'això. Les altres, excepte, si no mal record, el contracte de renting del cotxe de policia que va acabar i hem de posar un reparo per una peculiaritat molt clara i és s'ha de licitar un altre vehicle de policia, però és que el que tenim en renting és l'únic que té mampara de seguretat. Per tant, hem de valorar, jo no... poc molts coneixem, però no he, crec que si m'aniré sense presumir ni de Robin Hood ni de res de tot això. Ara sí que me toca assumir la decisió de que Felanitx ha de tenir aquell vehicle mentre no el puguem licitar. Que és urgent licitar-ho, s'ha de licitar. Assumesc que ha estat un error que se contractés a una comunitat de béns, vostè ho ha dit, és un error, no s'ha de deixar, i analitzaré per la part que me toca de quina manera puc evitar en cas de que sense dones se'n compte qualque regidor faci una compra i resulti a ser a una comunitat de béns. En altres casos que s'ha produït han estat circumstàncies que s'han pogut reconduir, retornar, refer, anul·lar, aturar, i això s'ha fet, evidentment, totes aquestes no sabeven, perquè no van a cap reparo, no van i forma part de saber. Aquell fet, som incapaç de valorar si aquestes peluques que se van comprar a un altre lloc valen més o valen menys, per lo que jo he pogut contestar aquestes peluques, en espereixa, no sent material de carnaval d'un sol ús estan dins un preu adequat. I ja li dic, és un criteri per consulta a altres fonts externes. Reconec que és un error i que no havia d'haver passat i me planteig quina mesura se pot fer, inclús que l'aplicació de proposta de despeses cruzi en el fitxer de proveïdors d'aquest ajuntament per veure si aquell proveïdor està creat i no està creat i en el moment de passar de crear ja crear un punt de control perquè no se puguin fer ni siquiera pressupostos o propostes de despesa en nom d'una CB. Ja no arriben a aquell punt.
respecte a tot aquell dobbers que queden a l'aixecament de la discrepància de l'interventor. La llei de contractes, vostè sap que l'any que ve probablement no discutirem de qui, ni qui han de contratar això, inclús de ni de quina banda de música han de contratar, ni de quin fontaner han d'anar, ni de quin electricista han de posar en palma, ni de res. La llei de contracte ens obliga a contractar xerrant clar i perquè ens entenguem a licitar hasta el pe de bate. Per criteris funcionals de feina hem intentat anar avançant amb aquells deixons, però en contrapartida a intentar mantenir les compres a dins de la nit, perquè quan licitem a ròtols, Ventura, ni a ma web, ni ròtol Manegó, vendrà una empresa, Ventura serà ròtols Galícia. M'ho sabrà molt de greu, perquè tot i que no ho cregui, sí que creiem en el producte. Però arribarem en això. I arribarem havent-hi posat les mesures com és per incorporar una persona a contratació que el primer dia que se va seure en aquesta casa li van explicar les seves tasques. I les seves tasques són que el tècnic que fins ara han tingut de contratació se pugui dedicar en els plets més complexos, de més envergadura, que necessiten una experiència amb administració pública més àmplia i la persona nova vagi assumint per atreure tot això que són plets petits. Perquè aquells plets tenen salvedat degut a que a final d'any la despesa que s'ha fet amb aquestes empreses i moltes d'elles de falenits superen els 15.000 euros. Per tant, l'única manera és fer un reparo i no empitjorar la gestió, perquè són les empreses que, amb les que faries feina. El mes de gener no hi ha aquests reparos perquè hi ha disposició de crèdit. I respecte a el que me parla vostè de contratacions a familiars de regidors, m'agradaria estudiar bé aquest cas, veure si existeixen les propostes i els informes dels tècnics vinculats a aquestes deixones i en tenir-ho molt clar, donar-li les explicacions que vostè consideri oportunes. Bueno. Següent pregunta. Sí, senyor Val, m'ha d'entendre. Jo li dic al Robin Hood, però jo estic molt valent, molt valent. 121.000 euros de discrepàncies, pim-pam, les aixeca, totes. Però és que també va aixecar per decret, senyor Valda. Senyor Duarte, també tinc accés en aquest decret, eh? També li faig a sobre. Va aixecar per discrepàncies, tot el pagament de la gent que ha demanat subvenció per reforma de façanes. L'interventor diu i li diu que no se poden pagar aquestes subvencions de reforma de façanes perquè han incomplit un punt de la publicació d'aquesta convocatòria. I vostè és tan valent que li és igual tot. Poden retrasar la compra d'un solar per una escola. Poden retrasar fer deixalleries com a 5 anys enrere. Poden retrasar tot el que vulgueu. Però les subvencions vostè va i aixeca el reparo. I vostè li diu, l'interventor li diu que està incomplint una exposició pública d'un dels punts d'aquesta convocatòria, senyor Val. I no vol ser en Robin Hood, ja serà en Superman. Vostè és molt valent. I també li dic més. Vostè reconeix en aquest decret, vostè ho reconeix, el cert, és que per raó d'acumulació de tasques a l'àrea d'obres i urbanisme, la tramitació d'aquestes subvencions s'ha endarrerit molt en el temps. Vostè va assumir. Vostè vol dir que urbanisme és un caos. Un caos. Urbanisme va endarrerit, no han tramitat les subvencions de temps i forma, i li fa a vostè responsable de totes les discrepàncies de les subvencions que s'han donat. Senyor Valda, expliquin quina responsabilitat vol tenir vostè. Vostè sap que això no ho pot fer.
Vostè sap que això és una excepció a la llei. Vostè sap que no pot anar a 190 per una autopista. O que no pot conduir si ha begut. D'això m'ho escandalitzem, però que un balda estigui aixecant discrepàncies constantment. Senyor Balda, per import de 70.000 euros, l'interventor ha manifestat la seva discrepància mitjançant informe número 690-2019. Per quan? S'informe, senyor Duarte, no el tenc, però el decret sí que el tenc, perquè per demanar s'informe hauria de demanar per registre, no ho he demanat. La proposta de la comissió de valoració de la sol·licitud de subvenció no ha estat publicada a la web de l'Ajuntament durant el termini de 10 dies per presentar al·legació per part de les persones interessades. Per què no ho fa? Per què no ho fa, senyor Balda? Per què incompleix la llei constantment? Per què reiteradament fa aquestes coses? Si vostè no soluciona aquest tema, nosaltres sí que no donarà part a altres institucions. I li dic, perquè ve petit, per part del seu soci de govern de PSOE, els que són especialistes en anar a judicialitzar la política, no m'agradaria fer-ho jo, amb vostè. Amb vostè no m'agradaria haver-ho de fer. Però, senyor Balda, dona si hi ha un decret amb discrepàncies i dona les subvencions de les reformes a façanes. I a més reconec vostè mateix, perquè vostè qui fa el decret, el secretari simplement em pren nota aquí, és que no hi ha aquest regidor, tan sols, que li signi de vora. Vostè reconeix que l'acumulació de tasques a l'àrea d'obra i urbanisme i la tramitació d'aquestes subvencions s'ha arribat molt en el temps. Què pensa fer, senyor Balda? Què pensa fer en tot aquest caos que té a dins d'aquest Ajuntament? Què em pensa fer? Seguirà assumint vostè tot sola tota la responsabilitat d'aquest Ajuntament? M'ha manifestat que la comunitat de Menda ha estat un error. M'ha manifestat que me farà saber, que m'és igual, no em porta ni sigui plenària. Mos enviï demanar o el que vostè, que estudiarà el tema de la contratació de factures de familiars, d'empreses de familiars. Perfecte, jo tot això li vull assumir, senyor Balda. Però és que constantment, una altra discrepància, 70.000 euros, amb discrepància s'interventa que li publiqui això durant 10 dies a pàgina de l'Ajuntament. Vostè diu que no i que aprova la subvenció. Què pensa fer, senyor Balda? Gràcies. En som mateix donar-li explicacions de l'altre punt, incloure queix en els punts que tractem. Gràcies. Següent pregunta. Sí, senyor Balda. Me pot explicar, vostè, aquí ja vostè és el regidor, rei. Jo, el veritat fa poc que el conec, però jo dic que vostè és molt valenta, però molt. Jo aquí sí que ja m'he hagut d'estudiar la llei de contracte. I jo aquí sí que li diré que tenim discrepàncies sèries amb el secretari que està aquí present i ens interventor. I li demano que vostè m'ho expliqui. Vostè va i dins, el mateix temps, novembre, desembre, i en els tres mateix contratistes va i demana tres pressupostos. Que usualment tampoc no afavoreix a les empreses de Florida. Se'n va a demanar a una de Campos, una d'elles. Se'n va i demana tres pressupostos. Perquè diu que és urgentíssim arreglar. El camí de la travessa que arde de Santanyí, camí del Mussol, camí de Sant Ferrandell, ladrilleries, camí de Sant Rebell, camí de Sant Muda, camí de Casa Ribellet, camí de Vantagroturisme a Sora Baixa, camí de travessa Polígon Saclota, camí de Sant Bernassa, camí de Puigverd, tram, carretera Vé a Manacor. Això és un bloc. Aquest bloc mos costa 29.324,35, però com que per fer la llei de contractes no li he de comptar si va, són 24.235. I l'altre bloc és el camí de Sant Ramonell, el camí de Sant Ramonet Sant Pinta, que són a Maià, el camí Vinyes Pere Negre Sant Negre, el camí Travessa d'Escribano, el camí Esquerritxó Pinifarda, el camí Humallia, Travessa de Termàs, el camí Sant Quilderó i el camí Sant Ramon. I aquí mos costa 20.490. Sense SIVA. Per tant, si jo sumo aquests dos pressupostos, me puges 40.000 euros de contracte d'obra menor, que diu la llei de contractes, que és el que jo m'he estudiat, i que jo li manifest que l'article 118 de l'expedient de contratació en contratos menores ve a dir que jo entenc que això vostè no pot fer, jo li demano. No pensa fer un plet de condicions per arreglar aquest camí, no ho penso fer. Vostè és tan valent que també demana, perquè aquí només és vostè. Li demana
Vostè creu que el cap de la brigada municipal té capacitat, ell, per poder decidir a on l'Ajuntament de Fontanet inverteix 40.000 euros? Se'ns hi va. No creu que seria millor que un tècnic aparellador li fes una valoració d'aquests camins i digués exactament què li falten a cada camí posa? Que el que feien era el meu temps, vaig dimitir, però això era el meu temps, no ho feien. I li dic més, i no creu que és millor agafar el pressupost més barat? D'un, d'aquest, ha agafat el més barat. Aquesta empresa, no diré noms, li ha costat 29.324 en 35. Aquesta, no, perdona, sí, aquesta, eren, bé, li diré sensiva, 24.235, es podia fer en una empresa més barata, l'altra era 24.500, per tant, hem equipat el més barat, i l'altra era 25.575, que és una empresa de campus. Però d'aquest no ha equipat el més barat. D'aquest no. D'aquest ha escollit el mateix contratista que li va fer d'altres camins, el mateix temps, el mateix tot, i el que era més barat era de 9.300 i vostè ha escollit el de 20.490. Senyora Massotí, vostè és molt irresponsable. És diferent, però no és més barat. S'ha que gestiona dos més públics. Té sentit el que has dit? Ui, quina diferència, vostè és molt irresponsable. Comença sort que el seu company li digui que és que fa pressupost barat o no. Per tant... Jo l'he sentit de xerrar amb... Perdoni? No l'ha sentit de xerrar amb veu baixa? No l'ha sentit de xerrar amb veu baixa? Li demano, senyor Balda, per què és que vostè d'aquest segon pressupost no va agafar el pressupost més barat? Bueno. I per què aquestes necessitats i no hi ha cap informe de cap aparellador? Seguirà fent feina la gestió l'any que ve igual? L'àrea de camins l'ha dut des de que era regidor, des de que vaig començar regidor de la passada legislatura. I el primer que vaig fer va ser demanar veurement com havien de gestionar les actuacions dels camins. Val? En aquesta consulta, que és inclús anterior a l'actual secretari, van dir que des d'aquesta casa les reformes de camins s'havien tractat sempre com a una activitat de contractació d'urbanisme, per tant, i com a camins separats. Per tant, no anaven a contractes menors. En certa manera, aquestes propostes vendrien a ser un recull, per el que entenc, de petites actuacions a diferent punt, ja que tots aquests camins són a diferent puestos. És perquè no s'emplea, no fa un aparellador. Totalment d'acord. Jo també me la vaig fer en aquesta pregunta quan vaig començar. I en aquell moment, i així s'ha mantingut, perquè fa dues preguntes, o fa una pregunta, m'estava recriminant que l'àrea d'urbanisme n'és prou carregada, se tenia ja per sistema que en aquesta casa que les obres que no tenien asfaltat o modificacions molt important en el ferm, que els aparelladors municipals no intervinguessin. I el cap de la brigada, per tant, resoldria aquestes propostes. I així hem anat fent durant tots aquests anys. Perquè qualsevol camí que s'hagi arreglat aquells darrers anys que du una palada d'asfalt o una actuació de formigó perquè es ferma estigui molt malament, han intervingut els aparelladors municipals. Això és perquè aquesta decisió la pren el cap de la brigada i no la pren això. I veurà que, llevat d'anys, que potser hem tingut pluges molt grosses a actuacions puntuals, més o menys les actuacions són repetides. Aquestes actuacions repetides mos duen allà mateix. No hi ha un reparo de l'interventor. En aquest cas és perquè això ell i el secretari sí que consideren que és legal. I tot i ser legal, mos hem analitzat i hem donat moltes voltes a treure una licitació d'un servei de manteniment de vies de camins rurals
que no comporti asfaltar els camins per resoldre aquesta gestió, que evidentment com més qualificades és tècnic i la pugui fer, més bona podria sortir. Per tant, probablement vostè veurà que durem en aquesta plenària un dia o l'altre un plec així com Déu mana per poder gestionar millor aquests camins. En aquestes factures que vostè diu, s'hi afegeix una altra complicació, i és la d'haver d'alinear el moment en què tens una partida pressupostària suficient i que els camins realment estan malament, però que la seva reparació no afecti en els ciutadans com pot ser fer-ho en el mes d'estiu. Me parla de que hi ha un pressupost més barat. Si vol, ho miraré en detall, però estic quasi convençut de que o deu ser que no varen pressupostar un dels camins o l'altre, perquè els pressupostos estan donats a l'oferta més barata. Aclariré el punt aquell de per què damunt d'aquesta proposta no està clar i li faré saber, però estic convençut de que se va donar a la proposta més barata. Següent pregunta. Sí, gràcies, senyor Valda. Bueno, imagino que sí. Té sort els mateixos drets que fa la nit. Veure per què és que no se pot enviar a policia a l'entrada i la sortida de l'escola. Sí que té els mateixos drets que qualsevol altre nucli de fa la nit. Sí, el problema que hem tingut aquest des del començament de les escoles és que estem a serveis mínims en el tema de policies. És vera que s'està intentant cobrir totes les sortides i entrades de les escoles i a sort i a cas concos tenim un dèficit, o sigui que no hi van sempre, però intentant que vagin i estan mirant a veure com ho fem o quins policies poden venir per fer un servei extraordinari per fer aquestes escoles, però no tenim voluntaris, o sigui que haurem de fer un reforç en el tema d'escoles, perquè mos falta policia perquè cobreixi, no només a Sorta, també tenim la falta, tenim només un policia tutor, no pot estar per tot, i a Porto Colón també tenim aquesta carència, i a Cas Concos també, que jo estigui assabentada, i m'ha arribat aquesta queixa per part de les PIMES i estem mirant a veure com ho podem fer per solventar aquest problema, que és greu. Si no som policia, doncs haurem de mirar a veure si amb protecció civil se podria cobrir fins que puguin tenir la plantilla completa de policia. O podem solventar problemes. Gràcies. Següent pregunta. Sí, bueno, no, puc contestar. Bueno, hem de pensar que tenim, hi ha tres carreteres, tant a l'esport com a Cas Concos com a Sorta, que passen molt de cotxes. Següent pregunta. Sí, senyor Valda. La meva pregunta va en referència en el tema de sobre de Fodenits, no? Saber quin és el projecte d'aquest ajuntament, d'aquest equip de govern, per definir un poc aquesta normativa de sobre, no? Aquesta implantació que hi ha, i qui ho gestiona. No? L'anterior legislatura, una reunió que crec que van tenir en Sobal, i no sé si hi havia qualque regidor, inclús ens van dir que feien comptes a la plaça Pats llevar sobre, perquè de qualque manera estava mal utilitzada, mal, no s'empleava gaire, i la veritat és que, bueno, han dit que tampoc no s'ha llevat, no s'han fet modificacions, això anava en funció de que s'obrigués el pàrquing de darrere l'hospital, l'hospici, i ja està obert, però bueno, no s'ha fet el canvi ni modificació. Per dir que han d'actuar els municipals, però no saben si actuen o no actuen. No hi ha massa ningú que faci cap control. El ciutadà ja ho sap i se fa decisió de funcions en aquest sentit. I tenim unes màquines i unes retxes que no sé si és per tenir el poble pintat o per ampliar-les. Contestaré jo perquè, com
bé en el pla, també en el pla normatiu, se farà la modificació de l'ordenança d'hora, que faré feina amb con ella. En abril, si no m'equivoco, en abril o en mayo, ara mismo te lo digo de memòria, en abril o mayo se acabarà la licitación de las máquinas de la empresa que se ocupa, que gestiona las máquinas de la hora, y espero tenerla antes. Vamos a trabajar en hacer una nueva licitación y una nueva ordenanza de la hora para poder de alguna forma llevar a buen camino todo este sistema de horas, de si aparcan o no aparcan, y poder tener un control más exhaustivo en las zonas de hora. Que la plaza PAS se vaya a quitar o no, pues la verdad no puedo decir si se va a quitar o no. Tengo que hacer un poco el estudio con la persona, con los técnicos que me ayudarán a llevar a cabo la ordenanza y el pliego. En principi supos que no importa posar tiquet i no serveix de res és que tinguem. No, esto, yo no sé si siempre multan o no, pero multan. No me diga que no, pero multan, ¿eh? Sí, sí, 30 euros o 60, 30, 25 con la reducción. Yo te puedo decir que multan, ¿eh? Pues será como aquellas veces que vamos a 190 por la autopista y no nos han multado. Pero de totes maneres, jo per fer un incís a lo que ha dit la senyora Mesquida, a la legislatura passada jo era regidor de comerç i sí que és cert que se varen tenir converses amb l'associació de comerciants d'aquell moment amb propostes a dur a terme en quant a en el canvi, en el moment que acabés aquell contracte, se varen mantenir també reunions amb el regidor de policia, hi ha diferents propostes que a l'hora de redactar un nou projecte se tindran en compte. Següent pregunta. Nosaltres hem llevat. Molt bé. I si no hi ha més preguntes, s'aixeca la sessió. Gràcies.